per presentar-vos la presentació. Que entenc que ara la veieu bé, no? Bé, doncs, com ha dit la Laia, en primer lloc agrair-vos l'assistència i l'interès i la molt bona acollida que ha tingut aquesta convocatòria. Ja la Laia ens ha presentat. També ha assenyalat que aquesta sessió es grava i que es posa a disposició de totes les persones interessades. També, a banda d'aquells materials amb el vídeo de la sessió es pengi al portal de la web de l'escola, també la penjarem al portal de contractació pública. A banda, com també ha assenyalat ella, doncs les preguntes que aneu plantejant les heu de trametre a través del xat específic, si us plau, de preguntes i respostes, bueno, ja ho ha dit la Laia, però perquè no quedin barrejades amb altres missatges. I el que farem és un parell de torns de preguntes, un primer torn després de que parli el Josep González i un al final de tot. Si quedés alguna pregunta per respondre, el que faríem seria agrupar-les i respondre doncs, les principals preguntes o les que siguin més repetides. Faríem un document amb aquestes preguntes i respostes i el penjaríem també al portal de contractació juntament amb la documentació, amb les presentacions de la sessió d'avui. Comentar-vos també que al final de la meva presentació veureu que consta l'adreça de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, la bústia corporativa de correu, i que aquí podeu traslladar-nos doncs, tant les preguntes que us quedin pendents a la sessió d'avui com altres preguntes que es puguin suscitar l'ús de mitjans electrònics. No qüestions tècniques relatives a les eines, que ja sabeu que les vehiculem a través del Consorci AOC, i això després us en parlaran, sinó preguntes doncs, més a caire jurídic o més a caire d'ús de les eines i qüestions que poden suscitar com les que avui comentarem. A banda de que també, com ja sabeu, doncs, podeu també plantejar-nos dubtes jurídics relacionats amb la normativa de contractació pública que, com sabeu, des de la Junta Consultiva i específicament des de la Secretaria Tècnica doncs, donem resposta i assessorament a totes aquestes qüestions que suscita la normativa i la jurisprudència en matèria de contractació pública. Com també comentava la Laia, doncs, en primer lloc jo us faig aquesta introducció que vol ser una mica doncs, això de benvinguda, però també vull introduir una sèrie d'idees que crec que és important que tingueu clar amb les entitats locals. Després el Josep González parlarà farà un repàs de les eines de licitació electrònica i explicarà les qüestions pràctiques generals, val? I farà un repàs de les diferències entre les diverses eines. I posteriorment, després d'aquest primer torn de preguntes, la Cecília Fers el que explicarà són diversos casos pràctics relacionats amb l'ús de l'eina de sobre digital. Qüestions i dubtes que s'han plantejat, que es plantegen amb l'ús de les eines i també les funcionalitats tècniques que tenen les eines disponibles doncs, per donar-hi resposta. Val? Per tant, si comencem les quatre idees que jo us vull traslladar, en primer lloc, fer-vos un recordatori sobre la importància d'estar al dia de les novetats relacionades amb la contractació pública en general i l'electrònica en particular, que és el que ens ocupa avui. I en aquest sentit, doncs, recordar-vos que teniu a la vostra disposició el butlletí de notícies de la Junta, del que ara us en donaré alguna informació. I després també aquesta introducció de la sessió doncs, vol contextualitzar una mica l'ús de les eines, no? I posar en context la jornada amb la licitació electrònica, amb la plataforma de serveis de contractació pública i amb les eines de licita que molts de vosaltres utilitzeu i que sabeu que són peces del model corporatiu de contractació pública electrònica de Catalunya. Són peces d'aquest model que avui també el comentaré molt breument, perquè veiem totes les eines que conformen aquest model
de contractació electrònica. I per finalitzar, doncs, per acabar de contextualitzar la sessió d'avui, donar algunes dades, donar 4 dades d'ús per veure l'abast de les eines de les que estem parlant, no? Concretament de la plataforma i de les eines de l'ICITA, no? El seu digital i l'oferta telemàtica. Per tant, respecte a la importància d'estalviar les novetats, que veurem avui que són moltes i que avui ara us en posarem alguns exemples, doncs això, hem volgut iniciar la jornada recordant-vos que teniu a la vostra disposició a través del portal de contractació, que aquest portal és també on penjarem les presentacions, per tant ja podeu, si voleu, apuntar l'adreça contractació.gemba.cat. Doncs en aquest portal teniu disponible el butlletí, podeu accedir bé des del carrusel o bé des d'aquest apartat de difusió que veieu aquí dalt, podeu accedir al butlletí de contractació pública. Quin tipus de notícies donem en aquest butlletí? Doncs, d'una banda, podeu trobar-hi tots els comunicats que fem sobre les eines de contractació electrònica, no? Així, per exemple, el darrer comunicat que hem publicat és aquest que us assenyalem en relació amb la informació tècnica de funcionament de la plataforma que cal incloure quan us interposen un recurs especial en matèria de contractació, l'origen o el fonament del qual és l'ús incorrecte o les incidències tècniques que es produeixen amb les eines. Val? Doncs en aquest comunicat us indiquem que, tal com ha assenyalat el Tribunal Català de Contractes, quan us interposen un recurs sobre aquesta matèria, heu d'incorporar aquest informe i, en aquest sentit, ens l'heu de demanar a la Secretaria Tècnica de la Junta perquè us el trametreu i el podeu incloure en l'expedient que envieu al tribunal. Val? Entre altres comunicats que hem fet, doncs, els darrers, veiem aquí que varen fer en el moment de la declaració de l'estat d'alarma, a l'inici de la pandèmia, vam fer un primer comunicat sobre el funcionament de la plataforma, després tenim aquest altre relatiu a la publicació dels contractes tramitats d'emergència, aquest altre relatiu als actes i les reunions a les meses. I en aquest sentit, recordar a tothom que ja no és obligatori que els actes, cap dels actes d'obertura del sobre siguin públics. Tots els actes poden ser interns si utilitzem mitjans electrònics a la licitació. Val? Un recordatori important. I més recentment, doncs, també he fet aquest altre comunicat relatiu a l'esborrat de la documentació de les ofertes a les eines corporatives de licita. Val? Per tant, important estar al dia d'aquests comunicats que anem emetent i que, com dient, li anem donant difusió a través del butlletí de la Junta. I en el butlletí de la Junta, a banda d'aquests comunicats, també fem incloem, doncs, notícies sobre novetats normatives i jurisprudencials, no? I, per exemple, doncs aquí veieu, en aquest sentit, que vam fer ara molt darrerament, abans d'ahir i a principis de mes, els dos reials decrets que s'han publicat relatius a les mesures excepcionals en matèria de revisió de preus, els contractes d'obres, que sabeu que són dos reials decrets que s'han publicat a nivell estatal i que preveuen aquesta revisió excepcional de preus en els contractes d'obres motivat per l'increment de preus de les matèries primeres. Veiem també, aquí us he posat en mode exemplificatiu, algunes de les més importants que hem fet darrerament, la modificació de la llei de contractes per part de la llei de pressupostos generals de l'Estat, que sabeu que, entre altres modificacions, va incorporar la novetat de que per participar en un procediment simplificat no sigui només possible accedir amb la inscripció al RELI, sinó que també es permeti participar a les empreses només amb la simple sol·licitud d'inscripció, i aquesta va ser també una novetat, una modificació important de la llei i una novetat important de la que vàrem fer notícia. També vam fer notícia de la llei de mesures, la llei d'acompanyament als pressupostos generals de l'Estat, que, entre altres novetats, doncs, va suprimir el que s'anomenava procediment de mesures de gestió eficient, que molts de vosaltres possiblement coneixeu, i també l'obligació d'incorporar l'informe, un informe justificatiu quan es contractava diversos contractes menors amb la mateixa empresa. Val? Doncs, de totes aquestes novetats normatives, donem notícia. També fem notícia de totes les resolucions que van emetent el Tribunal Català de Contractes i també d'algunes sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea interessants i relacionades, com, lògicament, amb contractació pública.
D'altra banda, en el butlletí, a banda dels comunicats que ha assenyalat i aquestes novetats més de normes i de resolucions o les sentències, també fem notícia de les actualitzacions que fem de les guies de plecs i d'altra també altra documentació que emetem des de la Junta Consultiva, com poden ser els nostres informes, etc. I dintre d'aquest bloc de notícies, destacar-vos que justament aquesta setmana també hem publicat l'actualització dels models de plecs, de clàusules i altra documentació per projectes o per contractes finançats amb fons europeus. I també hem fet la notícia de que hem incorporat al catàleg de tràmits de l'EACAT la sol·licitud d'informes a la Junta Consultiva. Per tant, si ens voleu sol·licitar un informe sobre la interpretació de la norma, com també si heu de demanar un informe preceptiu al comitè de preus. Doncs ara les dues peticions d'informe les trobareu com un tràmit específic dintre de l'EACAT i d'aquesta novetat també n'hem donat notícia. Comentar-vos respecte al butlletí, per tant, que té tota aquesta informació a la que m'acabo de referir. Indicar-vos, en tot cas, que no és un butlletí diari, sinó que nosaltres únicament l'enviem quan es donen algunes d'aquestes novetats, doncs que, a banda de poder-vos subscriure, bueno, aquí en l'apartat del portal de contractació relatiu a la Junta Consultiva, teniu l'apartat específic del butlletí. A banda de poder entrar pel carrusel que us comentava a l'inici, també podeu accedir per aquí. I si accediu al butlletí, teniu dues opcions. O bé subscriure-us per anar rebent les darreres novetats i també teniu l'opció, si voleu, d'anar a consultar les notícies que ja hem publicat. Val? Veieu aquí el cercador de notícies i també l'accés a les darreres notícies. Si, per exemple, alguna de les notícies a les que acabo de fer referència us és interessant i voleu entrar per consultar més el detall de la norma, etc., doncs podeu accedir aquí i podeu veure la notícia que vam fer en el seu moment, el resum de la sentència o el resum de la norma, el comunicat, aquests comunicats sobre eines de licitat que he comentat, etc. Per tant, teniu l'arxiu, l'històric de totes les notícies que anem fent. I com us deia, doncs aquí teniu la possibilitat de subscriure-us per anar rebent aquestes notícies en la vostra correu. I un cop fet aquest primer recordatori sobre la importància d'estar al dia i sobre aquesta eina que teniu a la vostra disposició, no? Que és el butlletí que preparem des de la Secretaria Tècnica de la Junta, comentar-vos, com us deia abans, doncs, amb aquesta idea de contextualitzar les eines que avui ja ens explicaran, no? Doncs veure quin és el model, quina és la foto de les eines de contractació electrònica que tenim a Catalunya, no? I totes elles definides i dissenyades i gestionades des de la Secretaria Tècnica de la Junta i, com sabeu, posades a disposició i per a la resolució també d'incidències al món local per part del Consorci AOC. Doncs dintre d'aquest model veurem avui aquesta part que assenyalo aquí. Val? Veiem que el model té dues parts, una part que posem aquí accés a administracions públiques, veiem aquí aquesta part de back office, que és la part, diguem, on treballem l'administració i veiem, bueno, aquí tenim els dos gestors d'expedients que vosaltres no els utilitzeu perquè són d'àmbit Generalitat, però sí tenim aquí, veieu, el Registre Públic de Contractes, que sí que és una eina que vosaltres utilitzeu per informar tota la vostra contractació, no? I després tenim la part d'accés a les empreses. Tenim aquí el Registre Públic de Contractes Accés Ciutadà, que sabeu que les empreses, els ciutadans, poden consultar la informació que està inscrita. Tenim també aquí el RELI, on també vosaltres consulteu dades de les empreses, que té la doble vessant, té la vessant diguem, interna de l'administració d'entrar a consultar les dades i també té la vessant pública de poder les empreses veure doncs, quines empreses estan inscrites i incorporar-hi, com sabeu, tota la seva documentació relativa a capacitat i solvència per no haver-la de presentar cada vegada en cada licitació. I també important en aquest registre i amb accés públic també consta el llistat d'empreses en prohibició de contracte. Doncs dintre d'aquest front office o d'aquesta part d'eines, aquest grup d'eines
accessible a la ciutadania i a les empreses, tenim, com deia, doncs, la plataforma de serveis de contractació pública, que sabeu que és el punt únic i central d'informació, que conté tota la informació de contractació pública de tot Catalunya, que està integrada, com sabeu, també amb la plataforma estatal i que té integrades a dintre seu les eines de l'ICITA, el sobre digital, l'oferta telemàtica i la subhasta electrònica de la que avui ens parlarà. Val? I per finalitzar aquesta breu introducció, doncs, com us deia a l'inici, donar quatre dades sobre l'ús de les eines perquè veiem realment la transcendència que tenen les eines de les que estem parlant. No? Si mirem d'una banda, en primer lloc, dades de la plataforma de serveis de contractació pública, no? Veiem el nombre de publicacions que es fan, veiem que s'incrementa el nombre any rere any, anem incrementant el nombre de publicacions diàries, veiem que estem per sobre de les 5.000 publicacions diàries que es fan a plataforma. Aquest darrer mes de febrer es van fer unes 5.900 i pico, pràcticament 6.000 publicacions. Veiem l'activitat en 2022 en blau, els dos mesos que tenim, les dades tancades, i veiem en les ratlletes vermelles l'any passat. Val? Per tant, veiem que bueno, tant l'any passat com aquest tenim unes xifres molt elevades, però són xifres que any rere any es van incrementant. Si mirem l'altra gràfica, veiem el nombre de visitants diaris. També són moltíssimes les persones que accedeixen diàriament a la plataforma, prop de 7.000 visites cada mes. 7.068 concretament al mes de febrer i 7.000, quasi 200 al mes de gener. I pel que fa al nombre de persones que estan subscrites a les licitacions que publiqueu a la plataforma, també es va constantment incrementant i també veiem que tenim prop de 5.000 persones subscrites a les licitacions, 4.998 concretament al mes de gener. Val? I si anem a veure també dades de plataforma, el nombre d'entitats que teniu al perfil d'òrgans de contractació, d'entitats que teniu al vostre perfil de contractant residenciat a la plataforma, veiem que parlem això de més de 1.900 perfils de contractant publicats a plataforma. Aquí veieu el detall en funció de l'àmbit, no? de la Generalitat o de l'àmbit local. I, per últim, si mirem dades aquestes ja relatives a l'ús de les eines de contractació electrònica, veiem en primer lloc les licitacions amb sobre digital, veiem també que hi ha un increment respecte de les dades de l'any anterior. Si mirem el nombre de licitacions amb oferta telemàtica, també veiem un increment respecte de dades anteriors. I si mirem el percentatge global d'expedients que admeten oferta electrònica, veiem un ús, una consolidació claríssima de l'ús de mitjans electrònics, val? Amb uns percentatges també superiors al 90%. Val? Per tant, parlem d'un ús molt, molt extensiu i molt intensiu de les eines de contractació electrònica i, per tant, d'un ple compliment de l'obligació de licitar electrònicament a tot l'àmbit de Catalunya. Aquestes dades són àmbit administració local i universitats, que sou aquí avui ens adrecem, però si miréssim a l'àmbit de la Generalitat, el percentatge doncs és també el mateix. Per tant, parlem d'aquestes eines amb aquest ús tan intensiu, que a més es fa, és un ús que es fa per part de moltes persones, sobre molts documents i amb moltes actuacions, i tant per l'administració pública com, i sector públic com també per part de les empreses, sobre una activitat que té tanta transcendència com és la contractació pública, no? De manera que doncs és importantíssim el que dèiem, no? El coneixement de la matèria i la correcta utilització de les eines. I aquesta doncs, és la finalitat de la sessió d'avui, intentar contribuir una mica a aquesta millora, a aquest increment de coneixement i a aquesta
correcta autorització, fent-vos nosaltres en primer lloc unes explicacions sobre qüestions que considerem important recordar-vos i després donant resposta a les consultes que vosaltres mateixos ens aneu traslladant. Per tant, sense més, agraïm-vos novament l'atenció i l'interès i confiem també que la sessió us sigui molt profitosa. Us recordo que veieu aquí en pantalla l'adreça de la Secretaria Tècnica de la Junta on ens podeu escriure i passo la paraula al Josep González, que és el cap de l'àrea de classificació empresarial, registres i mitjans electrònics. Perfecte, moltes gràcies, Gemma. Vale, doncs seguim, ara entrarem una miqueta més en detall en la pràctica de diferents casuístiques que tenim en compte, no?, de cara a tramitar amb les eines de licitació electrònica. Veieu ja la presentació? Ai, si no l'he fet share, clar. Perdona, l'he preparat. No. Ara sí. Vale, sí. D'acord. Vale, doncs com us comentava, doncs entrem una miqueta més en concret en aspectes més pràctics de l'ús de les diferents eines de licitació electrònica. Per una banda, doncs començarem explicant quines són aquestes eines de licitació electrònica corporativa des de la Generalitat de Catalunya que estan a la vostra disposició. Després, veurem les diferències més destacades que hi ha entre l'eina de l'oferta telemàtica i el sobre digital. Després mirarem alguns temes d'interès, casuístiques concretes que us poden ser interessants per l'ús diari. I per últim, doncs, us explicarem una miqueta en quina situació, en quin moment es troba la transformació electrònica de la plataforma de serveis. Ja us avanço doncs, que estem treballant, portem bastant temps treballant aquesta transformació i que segurament doncs, a principis del 2023, gener de 2023, doncs, hi haurà una nova plataforma, complint tal complint la normativa tal com ara, però amb una nova visualització, com si diguéssim, i també de retruc també doncs, les eines de licitació electrònica sobre i oferta telemàtica doncs, també hem aprofitat per fer un redisseny i moltes casuístiques que no teníem contemplades, doncs, tenir-les contemplades ja en aquesta transformació. Vale, per començar, en primer lloc, comentar-vos doncs, que teniu el vostre abast a dins de la web contractació.gencat.cat l'apartat on hi ha tota la informació de la contractació electrònica. Vale? Aquí trobareu, doncs, en primer lloc, trobareu doncs, mira, que la Gemma ens ha explicat en tot aquest model d'eines de contractació electrònica, on les teniu aquí recollides en la web i dins d'aquest apartat doncs teniu l'accés a l'administració. Dins de la web sempre teniu hi ha un accés a empreses i un accés a administració, un accés a empreses, on està en principi doncs, dissenyat per tal de que donar la informació que les empreses necessiten per fer ús de les eines i la part d'administració on hi ha tota la informació per tal que vosaltres doncs, feu ús d'aquestes eines. No? I dins de l'administració doncs, trobareu, doncs, per una banda, tant la plataforma com el sobre digital, també, com deia la Gemma, els tramitadors, que són més per ús dels usuaris de l'administració de la Generalitat. Aquí doncs, disposareu doncs, de les mitjans d'accedir a les eines i a tota la informació disponible. Volia ensenyar que teniu aquest també el fòrum de persones expertes en contractació, el formulari de direcció de les eines corporatives, etc. Aquí també pengem la informació referent a les novetats de transformació de la plataforma de serveis de contractació pública.
Vale. Doncs, com hem dit, per una banda tenim la plataforma de serveis de contractació pública, no? Que és els perfils, és allà on s'allotgen els perfils de contractació de tots els poders adjudicadors en l'àmbit de Catalunya, doncs, departaments de la Generalitat, sector públic i també de tots els ens locals i tot el seu sector públic. Però a banda de donar aquesta funció que ens obliga a la llei de contractes de sector públic, a banda d'això, també dins de la plataforma estan integrades unes eines que ens permeten utilitzar-les per poder, doncs, trametre i fer les presentacions de totes les ofertes de manera electrònica, no? Sabeu, doncs, que ja actualment tenim l'obligació de tramitar electrònicament des del principi fins al final de tot el procediment de contractació, doncs d'aquesta manera es posa al vostre abast aquestes eines que us permetran doncs, poder fer ús d'aquestes eines. No? Per una banda teniu l'oferta telemàtica i per una altra banda teniu el sobre digital. Més endavant entrarem en concret, en detall, de quines diferències hi ha entre una i l'altra, però bueno, en principi el sobre digital és la solució per poder tramitar, enviar les ofertes que necessiten estar separades en diferents sobres, i l'oferta telemàtica seria quan no és necessari, doncs, que les ofertes vinguin en diferents sobres. No és necessari que hi hagi diferents sobres en diferents moments d'obertura de les ofertes. Per posar una miqueta en context a aquestes dues eines, doncs recordar que en principi la primera eina que es va posar en funcionament va ser l'oferta telemàtica, que va ser sobre l'any 2009, però el cert és que l'ús de l'oferta telemàtica ha estat molt, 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 molt residual. Vale? Posteriorment, el 2012, es va començar a treballar amb la funcionalitat de l'eina de sobre digital amb una primera versió i després amb l'entrada en vigor, les previsions de les directives el 2014, doncs es va considerar que era necessari evolucionar aquestes eina i es va posar en funcionament el 2017, un pilot de la nova eina de sobre digital. Finalment, amb l'entrada en vigor de la llei de contractes el 2017 i l'obligatorietat de l'ús dels mitjans electrònics, s'ha fet intensiu l'ús d'aquestes eines, tal com ens ensenyava ara la Gemma en aquestes diapositives anteriors. L'oferta telemàtica i el sobre digital, doncs, ja s'estan utilitzant de manera molt, molt, molt generalitzada per totes les entitats en l'àmbit de Catalunya. Vale, quines són les característiques d'aquestes eines de licitació electrònica? En primer lloc, el que hem de ser conscients és que les eines de licitació electrònica de les que disposeu a dins de la plataforma, doncs compleixen amb tots els requeriments funcionals i tècnics i que garanteixen, doncs, la seva seguretat, la seva integritat de tota la informació, la confidencialitat de la documentació que es presenta en les licitacions. Per una banda, ens assegurem de la identitat de les persones que envien les sol·licituds a través de ho fan a través de signatura electrònica avançada i, per l'altra banda, de la integritat d'aquests documents, d'aquestes ofertes que ens envien, ja que aquestes venen amb el seu hash, amb aquest resum criptogràfic, que fa que sigui impossible, doncs, poder canviar aquesta oferta, o almenys que sigui molt fàcil poder comprovar si hi ha hagut algun canvi en aquestes ofertes. Per tant, amb aquestes dues característiques
doncs es dona compliment amb aquesta necessitat de que hi hagi un no repudi de les ofertes presentades. I per altra banda, com deien, també doncs, hi ha tota la confidencialitat en la informació que es presenta, no es pot accedir a ella, perquè tot està doncs, dins d'una caixa forta que permet doncs, garantitzar aquesta seguretat. Hi ha un protocol de xifratge tant en el canal d'enviament, de transmissió, com en el fet que les pròpies empreses també posen una paraula clau que xifra aquesta oferta, una paraula clau que només ells són els posseïdors, i per tant li dona com una segona capa, no?, de seguretat a l'enviament de la seva oferta. Com deien, tot això està dins d'una caixa forta, amb totes les auditories possibles sobre aquests documents, i també doncs, hi ha un accés limitat a aquesta documentació. No? Només poden accedir aquells usuaris que estan autoritzats. En el cas de Sobre Digital són els custodis i membres de les meses, que configureu quan feu la configuració del sobre, i en el cas de l'oferta telemàtica són aquelles persones dins de la vostra organització que l'administrador d'òrgan de l'organització doncs, li ha donat aquests privilegis. O sigui, l'administrador d'òrgan té la possibilitat de els diferents usuaris que estan donats d'alta dins d'un perfil del contractant, doncs aquestes persones, una determinada persona, donar-los els privilegis per poder accedir a les ofertes telemàtiques. Per tant, hi ha aquesta necessitat d'estar autoritzat per poder accedir a tota la documentació que consta en les ofertes. Vale? Juntament amb aquestes característiques més de seguretat, no? Aquestes característiques tècniques que té les eines de licitació electrònica són, per una banda, l'estar integrats amb els registres d'entrada i de sortida, tant de Cercat, per el que és l'àmbit de Generalitat, com amb el MUX, per el que és l'àmbit local, doncs permet determinar amb una alta precisió quina ha estat l'hora, quina ha estat la data exacta en què s'han fet la recepció de les ofertes. També la documentació, com hem dit, doncs, es custodia en una caixa forta. Aquesta caixa forta té establertes unes alertes automàtiques en el cas de que hi hagi un accés indegut a les mateixes. Per altra banda, hi ha la traçabilitat de totes les actuacions que es fan dins de la eina, té un històric de tot qualsevol traça, qualsevol moviment que es fa des de l'enviament fins a la descàrrega de les ofertes. I per últim, doncs, també hi ha una sonda de disponibilitat, una sonda tècnica, que en el cas de que hi hagi qualsevol tall de servei, qualsevol errada, doncs, permet emetre aquestes alertes, i que això doncs, ens fa que en cas d'incidència es pugui obrir els protocols d'actuacions i s'informin en el registre d'incidències de la plataforma, que després, posteriorment, la Cecília us explicarà amb més detall. Vale. Entrant una miqueta en concret tant de l'oferta telemàtica com del sobre digital, en aquest quadre podem veure una miqueta les diferències, no?, que hi ha entre una i l'altra en tot el procés de presentació de les ofertes. Per una banda, en quant a les ofertes telemàtiques, quan una administració, quan un usuari comença a dissenyar la licitació, doncs, bueno, en primer lloc estableix que amb l'oferta telemàtica doncs, quins documents es poden presentar per poder presentar l'oferta. En principi hi ha d'haver un document obligatori que ha d'estar signat
però es poden establir altra documentació a presentar. En aquest cas, l'oferta telemàtica és molt més senzilla que el SOVE digital, ja que no requereix cap tipus de configuració. És un formulari que han d'emplenar i un document oferta que han de presentar. És molt més senzill. Permet la possibilitat de fer presentacions amb lots i també permet la possibilitat de fer licitacions amb fases. En canvi, el sobre digital, doncs, és com deien, la solució és ensobrada, no?, de diferents sobres que han de presentar les empreses. Per tant, nosaltres hem de configurar aquests sobres, hem d'establir quants sobres, quina documentació, etc. També que hem de configurar les meses, ja, són els usuaris de les meses, hem d'establir quins són els custodis, aquelles persones, mínim dues persones que en un moment determinat han d'accedir, s'han de connectar per poder accedir a les ofertes i hem d'establir doncs, quines serien les dates d'obertura dels diferents sobres. Com a temes que s'han d'acabar de solucionar i que amb la nova plataforma esperem que així es faci, doncs hi ha una solució provisional quan volem fer la licitació amb un sobre únic amb lots, després mirarem amb més detall, i també en el cas del sobre digital no està disponible la possibilitat de fer diferents fases, no? De fer diferents rondes, en cas de rondes de negociació, per exemple. Després també explicarem doncs, com ho podem fer utilitzant la telemàtica. Bueno, una vegada que jo he acabat de configurar, de preparar l'anunci, doncs faig l'anunci a la plataforma establint doncs, aquestes eines de licitació electrònica com mitjà per presentar les ofertes. Llavors passa al camp de l'empresa qui ha de preparar i enviar l'oferta. Com deia, l'oferta telemàtica és molt senzilla, simplement han d'emplenar un formulari, algunes dades, han d'enviar els documents que siguin necessaris, com deia, obligatòriament un document signat electrònicament i enviant l'oferta. Hi ha una validació, en aquest cas, en l'oferta telemàtica, és que només es permet rebre una oferta per un NIF. No podria una empresa enviar més d'una oferta. Això després també us explicaré en més detall quines possibles solucions us podem donar. I una vegada finalitzada l'enviament de l'oferta, doncs es genera un justificant tant per l'empresa com per nosaltres on està tota la informació de l'oferta. En canvi, en el sobre digital, doncs, bueno, les empreses han de fer més actuacions, no? Han de preparar aquestes ofertes, tenen un espai per preparar les ofertes, han de posar les seves ofertes en cadascun dels sobres, han de, com dèiem, aquest plus de seguretat, han de posar aquesta paraula clau com a xifrat i una vegada que ja ho tenen tot, doncs el document que han de signar és el document resum de l'oferta. Aquell document ha d'anar signat sí o sí. Una vegada s'envia el document resum signat tota l'oferta, a diferència de la telemàtica, aquí sí que es permet que es faci una segona enviament de l'oferta per un mateix NIF. Com recull els diferents tribunals, doncs es pot enviar esmena, no?, de l'oferta indicant doncs, que aquesta oferta és la correcta. I també doncs, es generen els justificants conforme s'han enviat les ofertes. Com deia, aquesta oferta és traslladada cap a l'administració a través d'aquest canal segur i queda dins de la caixa forta. Llavors és el moment en què hem de passar a obrir i a descarregar les ofertes. En el cas de la telemàtica, doncs, hi ha una data límit de presentació d'ofertes, no?, que seria el moment en què hauríem d'accedir a les ofertes. Qui pot accedir? Doncs, com hem dit, no?, aquelles persones que han estat donades d'alta, que són autoritzades per accedir-hi, i es generen uns justificants conforme hem accedit a aquesta informació. En canvi, en la,
en el sobre digital, doncs, l'obertura i descàrrega de documentació la podem fer en aquest termini de 24 hores des de la finalització del termini de presentació d'ofertes. En aquest cas, han de ser els custodis i han d'accedir, han d'aplicar les seves credencials per poder, a partir d'aquell moment, accedir a la documentació de les ofertes. És necessari introduir aquesta paraula clau que la empresa ens ha de donar i, com en l'altre cas, doncs, també es generen aquests justificants de presentació de les ofertes. En quant a la possibilitat de fer requeriments de documentació, no? Una vegada, doncs, que m'ha presentat l'oferta i l'he de fer alguna esmena o alguna de demanar documentació, hi ha una diferència important entre la oferta telemàtica i el sobre digital. I és que l'oferta telemàtica sí que, sí, com el sobre digital no hi ha cap validació, en l'oferta telemàtica hi ha una validació quant a l'enviament d'un document. Això vol dir que en el termini que hem obert per presentar aquesta documentació requerida, hi ha l'obligació de que s'enviï un document. No? En el cas de que no s'enviï aquest document, no tenim la possibilitat de generar un nou termini generar el termini perquè tornin a enviar el document. O en el cas de que ens envien un document i vulguem tornar-li a donar termini perquè presenti un altre document, ens hem d'esperar a que finalitzi aquest primer període per tal de poder tornar a enviar un segon document, el requeriment. Bueno, tots aquests casos que ara us estava explicant, en el que hi ha dèficits, no?, en les eines, amb la nova plataforma, doncs, es soluciona, no? Per exemple, aquesta, en el cas de l'oferta telemàtica, no hi haurà cap tipus de validació per fer requeriments, igual que en el sobre. En el cas de les licitacions en fases, doncs, amb el sobre també es podrà fer licitacions en fases en diferents rondes, es podrà utilitzar el sobre únic amb lots, doncs, sense aquesta solució provisional, ja amb una solució definitiva, etc. Amb la nova versió de la plataforma, que també introduïm millores en les eines de licitació electrònica, intentem, doncs, solucionar aquestes incidències que hem vist doncs, en aquests anys que portem d'ús de les eines. Vale. Hem vist que tenim oferta telemàtica, que tenim sobre digital, però, clar, quan hem d'utilitzar una o quan hem d'utilitzar una altra? Com deien, no, jo us deia, no, és que l'oferta telemàtica l'utilitzes quan és una única oferta, és un únic sobre, i la sobre digital quan et presenten en sobres diferenciats, en sobres diferents. No? I aquests, quins supòsits són? Doncs l'oferta telemàtica seria, si et presenten tot en un únic document d'oferta, és que hi ha un únic tipus de criteri d'adjudicació, no? Que tots els criteris són objectius. Si tots els criteris són objectius, m'ho posen tot en un únic sobre i, per tant, m'ho poden posar tot en la eina d'oferta telemàtica, perquè en aquesta eina d'oferta telemàtica, com us deia, ens posaran el formulari, posaran la informació de la seva empresa i després em posaran el document de l'oferta, no?, amb aquests criteris automàtics. En el cas que hi hagi criteris objectius com criteris subjectius, no?, tant valorables de manera automàtica com sotmesos a un judici de valor, doncs, en aquest cas, com sabeu, s'han de presentar en sobres diferents perquè hi ha d'haver una obertura en moments diferents de cada un d'aquests criteris per tal de valorar-los en moments diferents. Doncs, en aquest cas, no podem fer ús de l'oferta telemàtica, sinó que hem de fer ús, en tot cas, del sobre digital. Sempre, en principi, en el cas de que es pugui utilitzar, ens recomanem, en el cas de que pugui utilitzar l'oferta telemàtica, doncs utilitzar-la, que és molt més, com us explicàvem, molt més senzilla en quant a configuració i també en quant a ús de les empreses. De cara a la nova plataforma, sí que volem
assimilar una miqueta l'aspecte de les dues eines i en l'oferta telemàtica hi haurà una mini configuració de l'oferta. Hi ha una mini que se vindrà ja pràcticament predeterminada i que és de dos dades, però en principi ja venen fins i tot preestablertes. ¿Vale? Però el problema és que siguin molt similars les dues eines i que les pugui utilitzar de manera indistinta. Vale. Com estableixo aquest tipus d'eina de licitació? Doncs, com sabeu, jo entro al perfil del contractant, genero un nou espai de licitació per crear un anunci nou i llavors dins de dades bàsiques tinc l'opció de si admet presentació oferta electrònica i aquí puc establir quin tipus d'eina de licitació electrònica utilitzaré. Mitjançant licitació electrònica amb sobre digital, que aquí, com ja us deia, ja és necessari fer una configuració de sobres, bé mitjançant presentació telemàtica, que seria l'eina d'oferta telemàtica que hem comentat, i també teniu aquestes altres dues casuístiques, altres eines electròniques i no admet licitació electrònica. No admet licitació electrònica seria per supòsit taxat de la llei, en la que doncs, no seria requisit necessari fer la licitació de manera electrònica. I l'altra eines electròniques està pensat doncs, per quan, per exemple, hi ha altres entitats que no utilitzen les eines corporatives, sinó que utilitzen altres eines que hi ha al mercat. Doncs, bueno, marco que he fet la licitació amb mitjans electrònics, però no amb aquestes eines que ara estem comentant. Per altra banda, molt important també que poseu aquest correu electrònic, el correu electrònic on s'han de rebre tots els avisos de quan es van presentant ofertes, quan es reben noves ofertes, no? El vostre correu electrònic que considereu de la vostra organització. Bé, doncs quan heu finalitzat d'emplenar totes les dades bàsiques, de configurar sobres, els custodis, etcètera, ja finalitzades les dades bàsiques, després de fer el desar, sobre el botó de gestionar la licitació electrònica i accedint a aquest botó, doncs, se m'obre una nova pestanya en el navegador on accedeixo a l'eina sobre digital, en aquest cas, per configurar el sobre. Vale? O sigui, no? Hem treballat fins ara, havíem treballat a l'eina de gestió de plataforma, havíem fet la publicació de l'anunci, llavors, com hem decidit què utilitzarem l'eina de citació electrònica al sobre digital, doncs se'm genera aquesta nova navegador amb totes les dades que he d'emplenar per fer la configuració dels sobres. Vale? I l'empresa, què és el que veu? Bueno, l'empresa veu, per una banda, en el cas de que en l'anunci doncs, veurà aquests logos, el de Elicita o el de Sobre Digital, en el que doncs, tindrà la possibilitat de una ajuda, document d'ajuda de com presentar les ofertes, per una altra banda, i la manera d'accedir al formulari d'inscripció de la seva oferta i activar l'oferta. Com veieu, doncs, de l'esquerra, el formulari de presentació de la telemàtica doncs, és molt senzill, és on emplenar les dades que hi consten en aquesta pantalla i anexar els documents de l'oferta que es consideri. Vale? En el cas del sobre doncs, hi ha més informació que han d'emplenar, des de les paraules claus fins a després les documentacions que han d'anar anexant en els diferents sobres. Vale. Ara, si entrem una miqueta en concret en els casos d'ús que tenim de l'oferta telemàtica,
hem dit, no? Que són aquelles supòsits en el que no es requereix la separació de l'oferta en diferents sobres, no? L'únic tipus de criteri, quins són aquests? Quins supòsits poden ser aquests? Doncs tenim els oberts simplificats abreujats, com sabeu, tots els seus criteris d'adjudicació han de ser automàtics. Llavors tindrem determinats oberts simplificats, aquells en els que hi ha un únic tipus de criteri, també passats a l'acord marc, contractes específics, negociats sense publicitat, d'acord? Doncs, determinats procediments segons instruccions internes. En aquests casos, doncs, si només hi ha un tipus de criteri, doncs podem utilitzar la telemàtica. I els contractes menors també podríem utilitzar l'oferta telemàtica. Després ho expliquem una miqueta per sobre. Vale? En el cas dels procediments oberts, com hem dit, obert simplificat, en el cas de que els criteris d'adjudicació no hi hagi criteris d'adjudicació avaluables mitjançant judicis de valor. En l'obert simplificat abreujat, en qualsevol cas, perquè només tenen criteris quantificables mitjançant fórmules. Quan esteu emplenant l'anunci de licitació, si en el tipus de procediment el seleccionar obert, doncs us surten aquestes possibilitats. Aquí hem de recordar que l'opció de tramitació amb mesures de gestió eficient que estava recollida en el Decret Llei 3/2016, des de principis d'any està derogat, ja que es va derogar l'article 8 d'aquest Decret Llei a través de la Llei de Mesures de la Generalitat de Catalunya. Vale? O sigui, en principi, només es podria fer ús de tramitació simplificada, el simplificat abreujat. Vale? En aquest cas, com funciona? Doncs, és, com deia, hi ha un únic arxiu electrònic, que és el que estableix la llei, no? En l'article 159, diu que en el cas de l'obert simplificat abreujat, les ofertes han d'anar en un arxiu electrònic únic. Pues és com hem vist, no? El funcionament de la telemàtica és el formulari més el document amb l'oferta. També s'estableix a l'article 159 que les proposicions no es poden obrir fins que hi hagi finalitzat el termini de presentació de les ofertes i aquesta estipulació expressa, i així s'ha fet en l'eina. En l'eina hi ha una validació que no es permetrà fer l'obertura d'aquestes ofertes fins que hagi arribat el termini de presentació de les ofertes. Sí que podeu veure quines ofertes s'han presentat, però no podeu accedir al contingut de les ofertes. I per últim, en aquest cas també es pot indicar que l'última publicació sigui la fase d'adjudicació, que l'anunci de licitació, com sabeu, doncs que hi ha les diferents fases en els espais de licitació i que l'última fase seria la fase de formalització, doncs en aquest cas es permet que l'última fase sigui l'adjudicació, perquè, tal com diu també l'article 159, en aquests casos la formalització del contracte es pot fer mitjançant la signatura de l'acceptació de la resolució d'adjudicació per part del contractista. No? Pues si posem en aquest cas, doncs simplement amb aquesta acceptació de la resolució d'adjudicació, doncs podríem finalitzar la tramitació de l'expedient en aquesta fase. Vale. Això en quant als possibilitats de fer utilitzar la telemàtica en els procediments simplificats. En els basats en acord marc específics de sistemes dinàmics, en què només hi hagi tipus de criteri, també podem fer ús de l'oferta telemàtica. Aquí també explicar la funcionalitat de l'accés exclusiu dins de l'oferta telemàtica. Hi ha la possibilitat de que la publicació d'aquell anunci no sigui visible per qualsevol, no sigui visible en el portal ni en el cercador, que no, no,
ningú la pugui veure, però nosaltres aquesta publicació sí que es genera internament i nosaltres podem enviar l'enllaç d'aquest anunci, d'aquesta publicació, enviar aquest enllaç a les empreses que nosaltres desitgem per tal de que presentin les ofertes. Pues en el cas de un específic o d'un passat, doncs totes aquelles empreses que vulguem convidar d'aquell acord marc o d'aquell sistema dinàmic, les podem convidar a través de l'accés exclusiu. En aquest cas, com que l'adjudicació, en el cas dels passats i els específics, la perfecció del contracte és en el moment de l'adjudicació, doncs també es pot establir que l'última fase d'aquest espai de licitació sigui l'adjudicació, sense que sigui necessari anar a la formalització. I també recordar que quan la publicació es fa d'acord amb l'article 154, la publicació dels passats i dels específics es fa de manera trimestral. Llavors, hi ha la possibilitat, quan feu un anunci, de seleccionar si és un contracte basat o un contracte específic, i a la dreta teniu aquest flag de si és publicació agregada, sí o no. En el cas que sigui publicació agregada, aneu directament a la fase d'adjudicació o aneu de el que s'ha de publicar, el que s'ha d'annexar, és un Excel amb la informació rellevant d'aquell contracte. ¿Vale? Dins de la publicació agregada d'aquests supòsits, dins de la plataforma, doncs teniu unes plantilles que us podeu descarregar per tal d'emplenar-les i poder annexar-les en aquest apartat. Vale, també hem dit que podem utilitzar la telemàtica en determinades possibles negociats sense publicitat, veritat, quan quan és un únic criteri, podem fer ús de l'accés exclusiu, com hem dit abans, no? En el cas de passats, també per invitar a les empreses que jo vulgui invitar a la licitació, doncs ho faig a través de l'accés exclusiu. Tinc la possibilitat de fer diferents fases, com sabeu, en la telemàtica, com us deia, sí que existeix, doncs aquí podríem fer diferents fases de negociació amb les empreses. Aquí teniu recollit dins de l'apartat de gestió de licitadors, dins d'ofertes rebudes, doncs teniu aquesta opció de ronda de negociacions per tal d'anar obrint ronda de negociacions i anar convidant a les empreses que nosaltres vulguem. En el cas de un accés exclusiu, hem de ser conscients que quan arribem a l'adjudicació es fa la publicació de tot l'anunci, o sigui, fins a l'adjudicació aquest anunci d'accés exclusiu no era públic, com deien, ni al cercador, ni al portal, ni enlloc, només el tenia aquelles empreses que nosaltres les havíem fet arribar a l'enllaç, però a partir de l'adjudicació ja es fa públic, des del principi totes les fases són públiques. Altres supòsits de la telemàtica que també podem utilitzar doncs en els contractes menors. També si els contractes menors podríem utilitzar la oferta telemàtica, podríem o bé donar publicitat a la licitació i que es presenti aquelles empreses que ho desitgin, no? Incrementar la concurrència o perquè bé, no sabem a quines empreses ens hem d'adreçar. També podem utilitzar la funcionalitat d'accés exclusiu. Jo sé en quines empreses vull demanar les ofertes, doncs les convido a que em presentin l'oferta a través de l'oferta telemàtica. I d'aquesta manera doncs, utilitzo l'oferta telemàtica en totes les requeriments tècnics que us dèiem abans, amb totes aquestes funcionalitats, amb tots aquests plus que té de seguretat. En quant als menors, igual que en la passada, la publicació, com sabeu, l'article 63 ens diu que s'ha de fer de manera almenys trimestral dels contractes menors, d'acord amb una informació concreta que s'ha de publicar.
igual que en el passat, quan feu la publicació agregada, teniu un Excel que us podeu descarregar amb les columnes de quina és la informació que s'ha d'emplenar. També aquí hem de fer també un incís en el cas de que si feu una publicació individual del contracte menor perquè utilitzeu les eines de licitació electrònica, aquest contracte menor després no l'heu de posar, no l'heu de introduir dins la publicació agregada. En els contractes basats seria el mateix cas. Per què? Doncs perquè després, quan faci la cerca, el cercador, em sortiria repetit aquesta licitació. Em sortiria per una banda la licitació que he fet de manera individual i per una banda aquesta mateixa licitació en la fila que pertoqués de l'Excel de la publicació agregada. En quins altres supòsits podem utilitzar també la eina telemàtica? Bueno, aquests supòsits. I aquests supòsits són supòsits temporals fins que no tinguin la solució definitiva en l'eina de sobredigital. Serien doncs, per procediments restringits, per diàleg competitiu, per la licitació amb negociació, per negociar sense publicitat i pel sistema dinàmic d'adquisició. Ara us plantejo ràpidament de quina manera utilitzar l'oferta telemàtica per fer l'ús de les eines de licitació en aquests procediments. Vale. En el cas del restringit, del diàleg competitiu i de la licitació amb negociació, el que faríem seria publicar en dues fases, fer una publicació en dues fases i també en dos espais virtuals de licitació diferenciats. Vale? Primer, en la primera fase es publica l'anunci de licitació a l'opció de presentació telemàtica d'ofertes en l'espai virtual de licitació 1, que direm. No? Aquí doncs, es presenten les sol·licituds de participació, la recepció de candidatures del diari competitiu. I aquí el que ens permet és poder, en el cas de que sigui necessari fer més d'una fase, doncs poder presentar diferents ofertes. Com hem dit abans, aquí hi ha l'opció d'utilitzar rondes de negociació com està recollit a l'oferta telemàtica. Una vegada que ja entrem en aquesta segona fase en la que ens han de presentar l'oferta definitiva, en aquest cas, aquelles empreses que hagin seleccionat, no? si la licitació en negociació al final hem seleccionat unes empreses o hem restringit també, hem seleccionat unes empreses concretes que són les que ens enviaran les seves proposicions definitives, doncs això ho farem en un segon espai de licitació i aquest el farem amb accés exclusiu. Vale? Aquí, aquest és com que ho fem amb accés exclusiu, nosaltres aquest enllaç d'aquest anunci li enviarem a les empreses que nosaltres vulguem, concretes que vulguem. Aquest segon espai de licitació el configurarem en sobredigital. Vale? I aquí ja podran presentar doncs, les seves ofertes de manera amb el sobre B i amb el sobre C corresponent. Com que fem sobre digital, també obligatòriament hi haurà un sobre A. Vale? Aquest sobre A no té sentit perquè ja l'hem obert en la primera fase, quan ens han presentat la sol·licitud de participació, les seves candidatures. Per tant, quan el configurem, hem de dir que no cal ajuntar cap documentació en aquest sobre A i quan l'obrim doncs veurem que aquest sobre A serà un sobre A sense cap tipus de contingut. Vale, una vegada que hem valorat les ofertes i passem a adjudicació, quin dels dos anuncis que hem fet doncs passem a la fase d'adjudicació? Doncs el que passem a la fase d'adjudicació és l'espai virtual de licitació 1, el primer, el que ha estat públic sempre. Vale? I llavors, tota la informació que tenim i que s'ha de publicar també de respecte a informes de valoració d'ofertes, etc., doncs la publiquem en el tauler d'avisos d'aquest espai de virtual de licitació, de l'espai número 1. D'acord? Vale. Per un altre supòsit seria pel supòsit del negociat sense publicitat.
En aquest cas, doncs, s'està treballant doncs, també en poder utilitzar l'opció del sobre digital, no? Per poder fer diferents fases de negociació, però ara per ara doncs, ho tenim, el tenim més a la presentació telemàtica. D'aquesta manera, es poden convidar, podríem utilitzar, com hem dit abans, podríem utilitzar també la telemàtica en el cas de que sigui amb accés exclusiu, en el cas de que puguem convidar unes empreses en concret. I en aquest cas, com hem dit, doncs, la presentació telemàtica ens permet doncs, fer les diferents fases de negociació que han d'haver en el procediment per tal de seleccionar aquelles empreses que volem que ens presentin l'oferta final definitiva. Com hem dit abans, doncs, dins de gestió de licitadors teniu dins de la pestanya d'ofertes rebudes doncs, la possibilitat d'obrir una nova ronda de negociació. I d'aquesta manera doncs, s'obre des de la línia de gestió de licitació la possibilitat de que presentin una nova oferta. Vale. En quant a l'altre supòsit que us comentava, l'últim era el del sistema dinàmic d'adquisició. Vale? El sistema dinàmic d'adquisició també el que fem és que fem una publicació mitjançant oferta telemàtica i l'important és que hem de establir que el termini de presentació d'ofertes serà durant tot el període de vigència d'aquest sistema dinàmic. El sistema dinàmic, com sabeu, és la possibilitat de que hi ha la possibilitat de que les empreses es vagin adherint al sistema dinàmic durant tota la vigència d'aquest sistema dinàmic. No és com un acord marc en el que jo estableixo quines són les empreses que estan adherides en aquest marc, en aquest acord marc, en un moment, no? En el que faig aquella licitació, aquestes serien les empreses adjudicatàries d'aquell acord marc, i durant tota la vigència de l'acord marc només doncs, podrien fer el passat d'acord marc d'aquelles empreses concretes. En el sistema dinàmic doncs, estaria obert aquest període per tal que poguessin anar accedint altres empreses al sistema dinàmic. Doncs per això és important que hi hagi aquest termini de presentació d'ofertes obert per tal que puguin arribar noves ofertes. Llavors, això ho faríem a través de l'oferta telemàtica que em possibilita això, obrir i valorar les ofertes a mesura que aquestes van arribar. El procediment, en aquest cas, tal com estableix la llei, s'ha de fer a través del procediment restringit. Per tant, quan jo selecciono com a sistema de racionalització el sistema dinàmic d'adquisició, ja automàticament em surt com a procediment d'adjudicació seleccionat el procediment restringit. També és important que, per tal de que aquest sistema dinàmic pugui ser visible durant tot el temps de vigència del mateix, que el perfil del contractant, no, a la pàgina principal vostra del perfil, es pugui anexar l'enllaç a l'anunci concret d'aquest sistema dinàmic. Perquè quan jo vaig fent publicacions al perfil de nous anuncis de licitació, doncs, bueno, aquest sistema dinàmic anirà baixant, com si diguéssim, en l'històric i ja no serà visible a primera vista. Llavors, si el visualitzem en el perfil del contractant, allà el tindrem i allà l'enllacem, doncs el tindrem visible durant tota la vigència del sistema dinàmic. Vale. Això serien les casuístiques que més especials, no?, per utilitzar l'oferta telemàtica. Vale, després us volia comentar sobre uns temes d'interès, alguns temes casuístiques concretes que hem detectat, no?, i que donen
peu a diferents incidències, o és que hi hagi diferents incidències i problemàtiques. Per una banda, estaria, com dèiem, la possibilitat de suprimir ofertes, la impossibilitat de suprimir ofertes presentades amb l'eina d'oferta telemàtica. Com hem dit, hi ha aquesta validació, així com en el sobre digital no hi ha cap validació, i és la mesa de contractació la que ha d'establir si aquella empresa m'ha presentat dues ofertes i, per tant, és invàlida, o el que sigui, és la mesa de contractació al final la que ha d'establir la possibilitat d'aquesta. O, en aquest cas, en la telemàtica no és l'oferta, no és la mesa de contractació, sinó que la pròpia eina fa aquesta validació i no permet, doncs, que una oferta que ha estat presentada per una empresa amb tal NIF, doncs pugui aquesta empresa amb aquest NIF presentar una nova oferta. Llavors, la solució que us proposem és que l'oferta la presenti l'administrador representant de l'oferta amb el seu propi DNI electrònic. D'aquesta manera és un altre NIF i el sistema informàtic doncs, permet presentar l'oferta. Llavors ens han de comunicar de manera fefaent que aquesta oferta substitueix a l'altra oferta anterior que havíem fet i que l'han enviat doncs, amb aquest identificador. Vale? Seria la solució per poder enviar una subsegüent oferta. Vale. Una altra recomanació, en el cas de que vulguem configurar en procediments oberts simplificats diferents lots. I tenim el problema de que que el primer sobre sempre és comú per a tots els lots. Llavors, en el cas de que hi hagi alguna recurs o alguna incidència que impedeixi continuar la tramitació de l'expedient, el fet de que aquest lot, d'aquest sobre, sigui comú, impedeix, no?, que obrim la resta de sobres, no? Si ens presenten un recurs no podria obrir aquest sobre perquè és de tots els lots, però potser el recurs no afecta tots els lots i els altres lots sí que haurien de poder continuar la seva tramitació. En aquest cas, el que us proposem és que sempre fer com si haguéssim un sobre més, no? En el cas de que sigui criteris d'adjudicació que ens depenguin, també hi hagi criteris d'adjudicació que depenguin d'un judici de valor també, doncs en aquest cas recomanem fer tres sobres. Un sobre A seria comú a tots els lots, la plantilla de la declaració responsable que s'ha d'incorporar en aquests procediments. I després, el sobre amb els criteris submesos al judici de valor, que sigui posterior i que sigui amb obertura simultània. Hem d'assenyalar, en aquest cas, que sigui amb obertura a partir de la data de l'obertura del sobre anterior. Vale? I en el cas que aquest procediment obert simplificat sigui únicament amb criteris objectius, criteris quantificats mitjançant fórmules, doncs dos sobres, no? No? Com dèiem abans, doncs, que això seria una oferta telemàtica amb un únic arxiu, però en el cas que hi ha diferents més d'un lot, us recomanem que feu dos sobres, un sobre A comú amb les declaracions responsables i després l'altre sobre amb la oferta amb els criteris automàtics, igual que en el cas anterior, que es configuri doncs, amb una obertura posterior a partir de la data de l'obertura del sobre anterior. Aquestes explicacions les teniu tant a l'espai d'ajuda del sobre digital que hi ha dins de la web de contractació, com també en les guies de redacció de plecs obert simplificat que estan al vostre abast
també que han realitzat la Secretaria Tècnica de la Junta. Vale. Un altre tema d'interès que és el cas de la documentació que és obligatòria i com establir-la quan configurem sobres. Aquí és important que només es posi com obligatòria aquella que és obligatòria per a totes les empreses licitadores. Vale? Per exemple, en el cas de aquella documentació que només és obligatòria per les UTEs, en el sobre no s'hauria de configurar com a obligatòria perquè si no generaria confusió per a la resta de les empreses i llavors genera incidències de si he de presentar o no l'he de presentar. Només obligatòria aquella que és obligatòria per a totes les empreses que hi ha que es puguin presentar. Vale. Després, configuració de sobre única, no? Que us deia aquesta problemàtica que tenim actualment. Hi han dues opcions que podeu tenir a la vostra disponibilitat. En el cas de que no sigui necessari la presentació de l'oferta que es faci en diferents sobres, que es pugui fer la presentació telemàtica, en aquest cas, permet la configuració en diversos lots i no hi hauria problema. Però en el cas de que no es pugui fer servir la presentació telemàtica, perquè es consideri necessari doncs, que s'hagi d'utilitzar el sobre digital perquè dins xifrades, etcètera, per motiu que fos, doncs en aquest cas l'única solució que tenim és que obriu tiquet a través del vostre suport al Consorci AOC per tal de que demanar que us facin la configuració antiga de sobre digital d'una manera excepcional que llavors aquesta configuració antiga sí que suporta la possibilitat de presentar un sobre únic en diferents lots. Vale? En aquest cas, cal seguir les indicacions per configurar-ho. Són doncs, la data d'obertura del sobre únic ha de ser una data concreta. No hem d'indicar les 24 hores després de la finalització del termini. S'ha de configurar un document únic com a plantilla per als diferents lots i, per últim, s'ha d'avisar les empreses doncs que han d'indicar el nom del fitxer amb el lot que correspon a la documentació que presenta. ¿Vale? I tota aquesta informació també hauria de constar en els plecs de la licitació. ¿Vale? Un altre problema que tenim, que també solucionarem amb la nova plataforma, són aquests diferents moments de tramitació de la licitació que pot venir perquè un lot estigui en una fase i un altre lot estigui en unes altres. No? Es presenten un recurs o per el motiu que sigui, doncs uns lots passen a adjudicació o a formalització i els altres encara estan a licitació o adjudicació. Vale? Jo us dic, la nova plataforma, doncs això en principi estarà solucionat. Tindran com vides separades els lots, però actualment doncs s'han d'utilitzar aquestes solucions, aquestes recomanacions que us fem. Vale? En el cas de jo estic en un anunci de licitació i vull adjudicar només alguns dels lots d'aquell expedient. I uns altres encara quedarien, no s'adjudicarien. Vale, doncs, la nostra recomanació és que s'ha de publicar l'adjudicació, però clar, es fa l'adjudicació de tots els lots, llavors en els lots que no s'han d'adjudicar, no es poden adjudicar, s'ha d'indicar aquest supòsit. Hi ha una problemàtica perquè hi ha unes dades obligatòries que s'han d'emplenar, no? Aquests camps obligatoris, com són la data d'adjudicació contracte i les dades de les empreses. I, clar, no tenim encara ni aquesta data d'adjudicació ni aquesta empresa. Allà hem de posar, doncs, una data serà fictícia i en la denominació doncs, podem posar doncs, lots suspès. Llavors, una vegada que aquests lots ja es puguin adjudicar, l'únic que hauré de fer és una esmena en aquesta fase d'adjudicació i ja publicar les dades correctes d'aquests lots que s'han adjudicat posteriorment. En el cas de que no fem l'adjudicació d'aquell expedient,
per motius interns, perquè tal ja no és necessari doncs, adjudicar un lot i un altre sí. Dins de la plataforma tenim la possibilitat d'informar de manera separada si un lot queda desert o no. ¿Vale? El que no tenim és la possibilitat de publicar el desistiment o la renúncia de lots de manera separada. El desistiment i la renúncia ho tenim dins de la funcionalitat d'anul·lació i aquesta funcionalitat només permet fer-ho sobre tot l'expedient, no? I no sobre cadascun dels lots. Llavors, en aquest cas, la solució de contingència, la solució que us recomanem, doncs és deixar aquestes dades buides i publicar un avís on s'indiqui doncs, que el lot no s'adjudica pel motiu que sigui. Vale? Utilitzar el tauler d'avisos per fer donar aquesta informació. Vale? I un altre supòsit en el que tenim aquests lots que van a velocitats diferents, com si diguéssim, és en el moment de formalitzar. Tinc diferents lots en adjudicació, però només vull adjudicar, vull formalitzar uns lots. Ens presentat un recurs, el que sigui, llavors només alguns dels lots passen a formalització i els altres no volem que passin a formalització. Tenim dos opcions. En principi, nosaltres recomanem primer la primera opció, que és fer la publicació de la formalització dels primers lots a través del tauler d'avisos. Això ens permet mantenir tota la informació en el mateix espai virtual de licitació. Tindré tota la informació aquí. I com ho faré? Doncs posaré en el tauler d'avisos, indicaré quins els lots que han quedat suspesos. En el tauler d'avisos també indicaré quins els lots que s'han arribat, que s'han formalitzat. Però no canviaré de fase, no aniré a la fase de formalització. I una vegada que ja s'ha resolt la suspensió, el recurs, el que sigui, faig l'esmena en la fase d'adjudicació per modificar les dades de l'adjudicació si és necessari, per exemple, perquè ara és un altre adjudicatari, doncs canvio aquestes dades de la fase d'adjudicació. Llavors, passo a la fase de formalització on ja tindré tota la informació correcta i faré una única publicació de la formalització amb tots els lots de manera homogènia. Una altra opció que seria no esperar tenir tots els lots en formalització, sinó publicar ja la formalització dels lots que avancen. ¿Vale? I llavors el problema que tinc és que els lots suspesos, la formalització la publicaré en un altre espai de licitació i tindré dos espais de licitació de diferents. Per això nosaltres no veiem tan adequada aquesta solució. Llavors, en la fase d'adjudicació indiquem quina és la situació dels suspesos a través d'avisos, a través del tauler. Llavors publiquem la fase de formalització que arrossega la informació de l'adjudicació. L'adjudicació sempre m'arrossega a la formalització, doncs, la informació dels adjudicataris, etcètera, etcètera. Per tant, en l'apartat d'adjudicataris dels lots que no formalitzo, doncs poso lots suspès i en NIF poso altres que em permetran no posar un NIF amb una numeració correcta. Llavors, he formalitzat els lots que ja podia formalitzar i quan he de formalitzar els lots que estaven suspesos, doncs he de publicar un nou espai de licitació diferent d'aquest primer, en el que el puc vincular a posar doncs, el mateix expedient en un punt, etc. o alguna coma per tal de que l'eina el pugui diferenciar de l'anterior. El podem vincular també a través dels tauler d'avisos, posant en un lloc i en altre doncs, quina és la relació entre un i l'altre. I llavors, en aquest segon, en aquesta segon espai, doncs, publicar la formalització dels altres lots suspesos.
com us deia, doncs, recordeu-vos que una nova plataforma, en principi, tota aquesta casuística quedarà resolta i els lots doncs, es podran tramitar i gestionar de manera diferent. Vale? Aquí us ensenyem alguns supòsits, exemples en què s'han fet aquest tipus de publicació en lots diferents, per exemple, en aquest cas d'un acord marc de la Comissió Central de Subministraments, que hi havia algun recurs, doncs, bueno, el que es va fer és això. Es va fer la publicació a través del tauler. Es va posar la primera publicació de l'adjudicació, lot pendent d'adjudicar, vale? Després, quan fan quan ja tenen l'adjudicació d'aquests lots, doncs fan una esmena i ja queda la informació correcta. Vale? En el cas de formalització, doncs, mateix, diferents avisos al tauler per indicar doncs, quina és els contractes que ja estan adjudicats, que ja estan formalitzats i quin no. I la formalització es fa després, passa la fase de formalització, es fa després amb la publicació de tots els lots. Vale. Quant a la possibilitat de retrotraure i anar cap a fases anteriors, doncs hem de recordar és que la plataforma no permet fer esmenes en fases anteriors a la publicada. Si jo estic a la fase d'adjudicació, ja no puc fer una esmena de la fase de licitació. Si estic a la fase de formalització, no puc fer una esmena de la fase d'adjudicació. Llavors, això el que ens passa és que si ja ens trobem en la fase de formalització i hem de fer alguna esmena a l'adjudicació, el que recomanem és publicar una nova adjudicació en un espai virtual nou. Podem posar el mateix codi expedient amb un punt perquè l'admeti l'eina, llavors vincular-lo, deia, a través dels taulers d'avisos i d'aquesta manera doncs, poder doncs, publicar o esmenar aquesta informació. No? Aquí, en aquest cas concret que veieu, doncs és una resolució d'un contracte per mutu acord que, com que ja estava a la fase de formalització, ja no es podia doncs, informar, llavors es va informar amb aquest espai virtual de licitació, amb aquest segon espai. Disculpa, Pepe, sí. Em queden 3 minuts. Val? Sí, ara estic dient que sí. Gràcies. Vale. En quant a la possibilitat de fer invitacions, doncs també ser conscients que tenim la integració amb l'Enotum, que ens permet doncs, fer l'enviament de les notificacions electròniques i que en molts procediments, en moltes funcionalitats, l'eina genera correus electrònics, però aquests correus electrònics no substitueixen a la notificació electrònica. És l'Enotum, junt amb el correu electrònic, el que s'ha de fer. No, perquè es faci el correu electrònic, no podem considerar que no hem de fer l'enviament de la notificació electrònica. Vale, en el cas de que hi hagi algun tipus d'error en la configuració del nombre de sobres, del nombre de lots, aquí no tenim la possibilitat de fer cap tipus d'esmena. Llavors, el que s'ha de fer és obrir un nou espai virtual amb un nou termini de presentació, s'ha de publicar l'anul·lació de l'anunci, fent referència a aquesta nova publicació, i després també doncs, publicar aquest nou anunci, vale? Afegint o eliminant el sobre o configurant-lo correctament. En el cas de que hi hagin documents amb dades personals o confidencials, aquí teniu aquesta nota informativa, no?, de la Secretaria Tècnica de la Junta, on s'explica doncs, quins casos no es poden donar aquesta informació que vagi en contra d'aquestes llei de protecció de dades. Doncs en aquests supòsits, l'única possibilitat que teniu és fer la petició, en aquest cas al Consorci AOC, per tal que es demana que es faci no visible aquell document.
i després fer l'esmena del document i anexar el document correcte. Vale? En quant a un altre supòsit que dona molts errors és els casos de racionalització dels contractes. Penseu que si sempre si poso un acord marc, un sistema dinàmic, he d'anar als sistemes de racionalització. I en el cas de que faci un basat o un específic, no he d'anar al sistema de racionalització, sinó que he d'anar al procediment d'adjudicació concret, perquè en aquest cas sí que és un procediment d'adjudicació. D'acord? Hem de tenir clara aquesta diferenciació. I ja per acabar, recordar-vos que tenim aquest document de recomanació sobre les obligacions de publicitat de la llei, vale? En el que hi ha diferents solucions de contingència que esperem que ara amb la nova plataforma doncs ja estaran totes dins de la nova plataforma. I també doncs, informar-vos això, que la transformació tècnica de l'eina de plataforma doncs, ens permetrà també fer una unificació tant de l'oferta telemàtica com de la sobre digital, de fer-los més homogenis, que de cara als òrgans de contractació, doncs, en quant a l'oferta telemàtica i sobre digital, tindreu doncs, això, una configuració, un espai únic, una unificació de gestió de requeriments, com hem explicat anteriorment. Quan les peces licitadores doncs, tindran un formulari únic, també tindran un nou espai de preparació d'oferta telemàtica, però serà molt, molt senzill, i un mateix sistema de presentació de l'oferta i de possibilitat de presentar una nova oferta amb el mateix NIF, allò que no tenia l'oferta telemàtica. I també doncs, aquests supòsits concrets que hem vist de mancances de les eines, doncs les millorem amb les construccions específiques dins de la nova plataforma. Vale, doncs amb això finalitzaria la meva part. Si voleu, ara mirem una miqueta les preguntes que ens han presentat durant la sessió. D'acord. Sí, de fet, algunes que hi havia així més jurídiques de la meva part, jo les he anat contestant al xat. No sé si les persones que les han fet poden veure la resposta. Fonamentalment feia referència a l'exigència d'inscripció al RELI i només comentar, per si algú no ho va llegir, que el que va assenyalar la Junta en l'informe al que us referiu és que no era exigible l'exigència d'inscripció al RELI en els procediments simplificats abreujats, val? Aquells que tenen un import encara més reduït i tots els criteris són objectius. En els procediments simplificats a seques, per dir-ho així, els de l'article 159.4, aquests, els procediments simplificats ordinaris, la inscripció al RELI és obligatòria i el que va fer la llei de pressupostos, és modificar la llei de contractes per preveure que, a part de permetre la participació a les empreses que estiguessin efectivament inscrites, també podien participar les que haguessin sol·licitat la inscripció. Val? Jo crec que de preguntes, ja l'havia contestat pel xat, però bueno, perquè quedi clar que el que s'ha fet, de fet, ha sigut relaxar el criteri i no incorporar-lo, i que la Junta havia dit que, com insisteixo, que no era exigible aquest requisit en simplificats abreujats, no en tots els simplificats. Eh? No sé, Cecília, si vols comentar el PP, hi havia dues o tres preguntes, no?, sobre eina. Sí, hi ha una pregunta que pregunta sobre l'obertura i descàrrega de documents d'una oferta telemàtica per un negociat sense publicitat amb només una empresa convidada. I si es podria avançar la data d'obertura si l'empresa convidada ja envia la seva oferta abans que finalitzi el termini. Vale, sí. En principi sí, la resposta és sí, perquè la validació de només poder obrir o accedir la documentació de l'oferta fins al termini de presentació d'ofertes està en el procediment simplificat abreujat. No? En el cas de que l'utilitzeu per negociat, doncs sí que es podria fer l'obertura abans d'aquesta data. Després ens pregunten, en quant als contractes menors, fer publicitat, per exemple, per demanar els tres pressupostos, quin sentit té? És obligatori o està més pensat quan es pretén obtenir més ofertes que tres?
No, no és obligatori. O sigui, ja us he comentat que era una pràctica possible que existeix, no? Que podríem utilitzar les eines de licitació electrònica amb un accés lliure que es pogués presentar qualsevol empresa. Seria quasi un procediment obert, més que un procediment menor. I, per una altra banda, doncs, teniu l'opció de, a través de l'accés exclusiu, doncs, enviar l'enllaç només a aquelles empreses que ja teniu detectades i que són les que us presentaran les seves ofertes. Sí, efectivament, perdona, respecte a això que, perdona, respecte a això que dieu, efectivament el sentit que té és o bé voler obrir la licitació o el contracte a qualsevol empresa o en ocasions el que els hi passa a algun òrgan de contractació és que no té coneixement de quines empreses adreçar-se, no coneix el mercat i per tant no sap quines tres empreses els hi pot demanar oferta. En tot cas, respecte a la sol·licitud d'ofertes en els contractes menors, recordar-vos també que no és una obligació, ni és una obligació legal, ni és una obligació establerta per la instrucció de la OISCON que ens afecti en l'àmbit de Catalunya, ni a vosaltres com a entitats locals, ni en l'àmbit de la Generalitat, perquè tal com va dir la Junta, la nostra Junta i també altres juntes, i com ha confirmat la sentència del Tribunal Constitucional que va estimar parcialment el recurs d'inconstitucionalitat que es va posar contra la llei de contractes, les instruccions de l'OISCON no vinculen a tot el sector públic de tot l'Estat, sinó només en l'àmbit estatal. Val? Per tant, la llei no fixa una obligació de demanar tres ofertes, la instrucció de l'OISCON la fixa, però només és obligatòria per a les entitats de l'Administració General de l'Estat i, per tant, en l'àmbit de Catalunya és una molt bona pràctica demanar tres ofertes. Hi ha entitats que s'han autodotat d'una instrucció o d'un decret, una norma que fixa aquesta obligatorietat i llavors en aquelles entitats, en aquells departaments, en aquells ajuntaments, sí que serà obligatori si hi ha aquesta, insisteixo, aquesta obligació que s'han imposat els propis òrgans. Si no és així, si no hi ha aquesta obligació fixada per la instrucció interna, ni la llei ni la instrucció de l'OISCON obliguen a fer-ho. Per tant, seria, torno a dir, una molt bona pràctica, però no seria obligatori. I es podria fer, com deia el Pep, amb accés exclusiu adreçant-te a les empreses que coneixes, o si no les coneixes o si malgrat conèixer-les vols obrir-ho a més, doncs efectivament pots una publicitat i aleshores es presenten totes les empreses que volen. No pots deixar-ne fora cap, també, clar. En aquests casos, no? Vale. Hi havia una persona, aprofitant, Cecília, i perdona, mentre llegeixes, hi havia una persona que feia referència a que envien a dues noies, posa el nom de dues noies de la Direcció General, però no assenyalen que envien ni assenyalen que pregunta. Maria Jasmin, vull perquè si pots clarificar la teva pregunta, perquè tal qual com està no es conté. Vale, digues, sí. Hi ha una pregunta. Si amb l'oferta telemàtica, si s'ha de demanar una esmena, si hi ha alguna manera de demanar-ho també per l'eina, per tal per poder obtenir el hash. Sí, hem comentat, no?, que els requeriments, podem fer requeriments de documentació a través de la telemàtica, i l'únic que sí que hem comentat és aquesta validació que existeix actualment en el que obligatòriament, no? Si jo obro el requeriment, obro aquest termini de requeriment, obligatòriament m'han d'annexar un document en aquell termini. ¿Vale? Si jo vull demanar un altre document, haig d'esperar que finalitzi el termini, etc. Però sí que hi ha dins de la telemàtica aquest canal. Després hi ha una pregunta que diu, en relació amb el negociat sense publicitat, m'ha semblat entendre que no hi ha separació de sobres. Opera també en el cas que hi hagi judici de valor? No hem dit que en determinats negociats sense publicitat podríem utilitzar l'oferta telemàtica, que serien aquells casos en els que, pel supòsit en el que només hi ha un tipus de criteri, no? Tots els criteris són automàtics, doncs hi haurà una única sobre. Però en el cas de que hi hagi més sobres, doncs, o sigui, més d'un criteri d'adjudicació, doncs hauràs de presentar en diferents sobres. Jo voldria matitzar, perdoneu. Sí, efectivament, o sigui, la regla general és aquesta, més d'una tipologia de criteri d'adjudicació, o sigui, subjectius i objectius alhora,
no permeten telemàtica. També és cert, però, que en els negociats sense publicitat tradicionalment s'ha dit que són uns tipus de procediments especials o excepcionals, millor dit, en els que la separació, la necessitat de separació de les ofertes en sobres des del moment en què l'oferta que et presenten no és l'oferta definitiva i que és una oferta que anirà variant, també s'ha plantejat la no necessitat de que apliqui directament la separació de sobres tal com la tenim fixada per als altres procediments ordinaris i especials. Val? Per tant, també podríeu plantejar-vos, en el cas d'un negociat sense publicitat, encara que establíssiu les dues tipologies de criteris, que pogués anar tot junt des del moment, com deia, que l'oferta aquesta que presenteu en un primer moment no és l'oferta definitiva, no és l'oferta que efectivament valorareu, sinó que és la que serà subjecta a negociació. Val? En tot cas, amb les eines, bueno, ara amb les rondes, efectivament, ha de ser només per telemàtica, no Pepe, i després més endavant serà també possible amb sobre. Però bueno, la regla general efectivament és així, però també és cert, suposo que la persona que fa la pregunta ho apunta per això, que l'especialitat del negociat sense publicitat ha de rebre un tractament una mica diferent, val? I que si efectivament seguim aquesta doctrina de ser un procediment diferent al que no els hi apliquen aquestes rigideses que apliquen als altres procediments, doncs també podria ser jurídicament viable que ho fessin tot amb un únic document i, per tant, amb un únic sobre i, per tant, amb telemàtica. Després hi ha una pregunta en relació amb poder accedir a l'eina amb qualsevol navegador. Entenc que fa referència a la situació actual de que hem d'accedir a la plataforma amb el navegador portable. Vale. Bueno. Sí, si vols tu, Ceci. Bueno, això quan tinguem la nova eina de plataforma que us ha avançat ja el Josep, que l'estem construint i estem treballant, doncs ja es podrà accedir amb un navegador normal i no caldrà accedir a través del navegador portable. Després diu, quan s'explica que l'oferta telemàtica substitueix la publicació agregada, diu, a què et refereixes concretament, a la tramesa al registre públic de contractes? No. Per una banda, hi ha la publicació, o sigui, si parlem de contractes menors, contractes basats, contractes específics, que són els que s'han de fer la publicació agregada, és la publicació agregada al perfil del contractant. O sigui, article 63, contractes menors, article 154, quan de contractes basats i específics, estableixen que s'han de publicar en el perfil del contractant, però que no s'han de publicar amb tota la informació com la resta de contractes, sinó que s'han de publicar de manera agregada, trimestralment, doncs, amb una determinada informació. ¿Vale? Això és una informació que es fa al perfil. Llavors, les eines de licitació electrònica et permeten també tramitar aquests tipus de contractes, menors o basats específics. Llavors, necessàriament, per tramitar-los amb les eines de licitació electrònica, he de fer una publicació individual d'aquests contractes al perfil. ¿Vale? Per tant, per això us deia, que com que he publicat aquest anunci d'aquest contracte menor de manera individual, aquest contracte menor, després no l'he d'incorporar en la publicació agregada que faig de tota la contractació menor dels últims 3 mesos, perquè si no em sortiria duplicat. Això per una banda. Per una altra banda, està la informació que hem d'enviar al Registre Públic de Contractes, ¿vale? que és completament separada de lo que enviem al perfil del contractant. En el Registre Públic de Contractes pues, també hem d'enviar tots els contractes adjudicats i en el cas de la contractació menor doncs, es permet fer la tramitació massiva dels contractes menors a través de pues, a través d'uns arxius Excel, no? Amb unes columnes concretes i amb una informació concreta, doncs envieu aquesta informació dels contractes menors. Però és un Excel diferent de l'Excel que hi ha actualment al perfil del contractant i són dues obligacions que tenim els òrgans de contractació diferents. Una és l'obligació de publicitat que tinc al perfil i una altra és una obligació d'informació, d'enviar informació al Registre Públic de Contractes que sí que és cert que és en molts casos és una informació molt similar, no? Estic enviant la mateixa informació a una plataforma que a l'altra, però són diferents.
En relació amb aquesta resposta que acabes de donar, Josep, hi ha moltes preguntes sobre la integració entre la plataforma i el registre públic sí. de contractes. No és una integració fàcil, eh? O sigui, és una integració que està sobre la taula i en la que pues, portem molt temps treballant-hi. Sí que som conscients de que és duplicar feina, de que és fer que hi hagi errors, no? O sigui, estic posant la mateixa informació en diferents plataformes i puc posar, per error, informació diferent. És a dir, que la unificar les dades en una única, per un únic lloc d'entrada és el més adient. Estem treballant amb la nova plataforma, una de les branques en les que estem treballant és aquesta també, però no us podem donar una més informació aquesta de que estem treballant en aquesta possible integració entre sistemes, que és al final és el futur. El futur és que els sistemes estiguin integrats i que la dada sigui única i que la dada viatgi a les diferents eines que sigui necessari. Sí, exacte. Per tant, és una integració prevista, però encara no la tenim calendaritzada. Primer cal acabar la plataforma i un cop acabada la plataforma ens hi posarem. Però no tenim, per tant, una data ni més informació a donar. Però sí, doncs això, no? Que deia el Pepe, que la idea és, efectivament, integrar totes les eines perquè les dades doncs, viatgin d'una a l'altra sense que les hagueu d'anar replicant. Hi ha una pregunta... Potser Cecília, disculpa, és que no et quedarà temps a tu. No tindrà temps de fer la teva explicació. Les que si queden algunes, com dèiem, les recollim en un document i si et sembla, Cecília, comences la teva explicació. Vale. Doncs gràcies. Començo la meva part. Comparteixo pantalla. Bé, jo la meva part de la jornada d'avui seria més centrada en casos pràctics i situacions més concret ja amb l'eina de sobre digital, d'acord? Aleshores, el plantejament que volem fer és us anirem explicant diferents funcionalitats i eines que teniu disponibles amb l'eina de sobre digital i també volem relacionar una mica aquestes funcionalitats que us poden resoldre dubtes i casuístiques que us trobeu amb els vostres expedients reals, amb algunes resolucions de tribunals en matèria de contractes que creiem que és interessant que tingueu coneixement i que sapigueu la posició que han agafat els tribunals. Bé, abans de centrar-nos ja en aquestes funcionalitats, el que voldria començar a fer és fer un recordatori de que disposeu dels materials d'ajuda de l'eina de sobre digital, d'acord? Teniu tots aquests materials d'ajuda de l'eina de sobre digital. Heu de tenir en compte també que l'eina de sobre es va construir i bueno, es va finalitzar la seva construcció a finals de l'any 2017, que ja porta en funcionament molts anys, que està a disposició de totes les administracions públiques de Catalunya, que són molts usuaris i moltes persones fent-la servir i que aleshores a través de tots aquests anys i tots aquests casos d'ús que hem anat trobant, hi ha hagut moltes modificacions i moltes qüestions que s'han anat canviant a través de casuístiques que ens hem trobat i també dels vostres suggeriments i qüestions que hem anat resolent durant aquest temps. Llavors, per això és una eina que es va modificant i actualitzant i per això us recomanem que aneu mirant els materials d'ajuda perquè sempre hi ha qüestions noves que potser no teniu present. I en relació també amb els materials d'ajuda, indicar-vos que com a, diguéssim, no tant com un material d'ajuda, però sí que una eina que us pot resultar d'interès i resoldre qüestions i dubtes, teniu les guies per a la redacció de plecs, que s'inclouen moltes clàusules relacionades amb les eines de licitació electrònica, en concret amb l'eina de sobre digital. D'acord? I en aquest espai d'ajuda també teniu l'enllaç directe cap a aquestes guies que ja us enllaça a la pàgina web on teniu les diferents guies publicades per la Junta que podeu utilitzar
per basar-vos, per fer els vostres plecs, perquè ja recullen tota aquesta casuística que anirem comentant amb les eines de licitació electrònica. També forma part dels materials d'ajuda. Aquí teniu en la pàgina frontal de la plataforma, teniu aquí en el menú de l'esquerra aquest botonet que us dona accés a la licitació electrònica, que això seria l'ajuda que veuen les empreses quan volen presentar una oferta amb l'eina de sobre digital. I creiem que és molt interessant que, si teniu oportunitat i si podeu, feu alguna vegada una licitació de prova, perquè així podreu veure a què s'enfronten les empreses licitadores quan han de presentar una oferta amb l'eina de sobre digital. D'acord? I així veureu com és l'eina des del punt de vista de l'empresa. Quan ella ha de preparar una oferta per presentar-la, doncs quins passos ha de fer, com veu l'eina, com li demana la documentació i els passos que ha de continuar per poder finalitzar i presentar el resum signat. I creiem que és molt interessant també que vosaltres, com a òrgans de contractació, veieu aquest punt de vista de l'empresa licitadora, perquè també us pot ajudar tant a l'hora de configurar els sobres com de resoldre dubtes i qüestions que us puguin plantejar les empreses quan estan preparant les licitacions. Bé, i per començar ja amb funcionalitats concretes i amb qüestions que us volíem comentar a la sessió d'avui, és un dels temes que genera més dubtes i més preguntes i més controvèrsia, és el tema de la paraula clau, no? Com sabeu, l'eina de sobre digital està basada en que les ofertes es xifren amb una paraula clau que només custodien les empreses licitadores, d'acord? Aquesta paraula clau només la tenen les empreses licitadores i no la podem recuperar de cap de les maneres. O sigui, ni l'equip tècnic ni l'eina pot recuperar aquesta paraula clau, d'acord? Aleshores, bueno, amb el pas del temps s'ha vist que hi ha situacions o casos en què les empreses, doncs, o perden o no recorden aquesta paraula clau que és necessària per poder accedir a la documentació que composa les ofertes. Aleshores, hem anat millorant i insistim molt en els missatges que dona l'eina sobre la importància de custodiar degudament aquesta paraula clau. Aquí, com podeu veure, quan una empresa licitadora comença a preparar la documentació que necessitarà per presentar la seva oferta, el primer que fa l'eina, quan accedeixen amb algun dels sobrexifrats, el primer que fa és demanar que defineixi la paraula clau. I ho han de fer amb dues vegades, no? Repetir-ho en el primer espai, i posar-ho en el primer espai i tornar-ho a repetir en el segon espai per assegurar-nos de que no hi ha errors en el moment de picar o caràcters estranys o espais, ho han de picar dues vegades. L'eina els hi posa aquest missatge que insisteix en la importància de custodiar correctament aquesta paraula clau, i també tenen aquest botó que els hi permet copiar la paraula clau i descarregar-la en el seu ordinador. D'acord? A les guies per a la redacció de plecs també es comenta i es posa de manifest la importància d'aquesta paraula clau, i s'insisteix molt en la importància de custodiar-la i conservar-la fins a la finalització de tot el procediment. També voldria recordar que no és només fins al moment de l'obertura de les ofertes, sinó que després, si els hi feu algun requeriment o per presentar la documentació acreditativa, també l'eina els hi demanarà alguna de les paraules claus que hagin definit. Per tant, l'han de conservar fins al final de tot el procediment. En relació també amb la paraula clau, amb aquesta icona de l'ullet poden visualitzar la paraula clau que han definit, vale? Per fer-la visible. I amb aquesta icona, que és com un interrogant, que seria com l'espai d'ajuda, els hi apareixen els requisits que ha de tenir, els requisits de seguretat que ha de complir aquesta paraula clau per poder ser prou segura com perquè l'eina l'admeti, no? Que és el que és freqüent en aquests casos, que és una majúscula, una minúscula, un caràcter numèric i un caràcter així com de símbol o caràcter especial.
Una altra qüestió que també voldríem recordar-vos és que en qualsevol moment, mentre s'estan preparant l'oferta, abans de presentar-la, es pot eliminar la paraula clau. Tenen aquest botó per eliminar-la. El que sí que s'ha de tenir en compte és que si s'elimina la paraula clau amb la qual s'han xifrat documents, tota la documentació xifrada amb aquella paraula clau també s'elimina. D'acord? I llavors, clar, és aquesta qüestió que s'elimina tant la paraula clau com la documentació xifrada amb aquella, amb aquesta paraula clau. Aleshores, s'hauria de definir una nova paraula clau i tornar a pujar la documentació. Però si alguna empresa es veu amb aquesta situació de que no recorda la paraula clau i no la pot recuperar de cap manera, doncs sempre la podria eliminar. Aleshores, què passa quan l'empresa ja té tota la documentació pujada en l'eina, ja la té tota preparada i ja està, diguéssim, ja ho té tot per enviar la seva oferta. Ja té la documentació preparada. Aleshores, tanca l'oferta i el primer que fa l'eina una altra vegada és demanar-li que torni a introduir la paraula clau i no li permet avançar si no se la descarrega. O sigui que no poden finalitzar la presentació de l'oferta si no s'han descarregat un fitxer que custodia les paraules claus d'aquella licitació. D'acord? Amb això vull fer una mica d'èmfasis i de recordar-vos la importància que té aquest pas dins de l'eina, perquè si en qualsevol moment d'alguna licitació se us adreça a alguna empresa licitadora dient que no recorda les paraules claus, que li heu demanat i que no té cap manera de saber-les, que les ha perdut o que sigui, sempre els hi podeu dir que en l'ordinador des del qual van presentar l'oferta han de tenir un arxiu de text guardat que té les dades d'aquesta paraula clau. Llavors, que han de buscar en aquell ordinador, que probablement a la carpeta de baixades o similar, han de tenir un arxiu de text del tipus txt, vale? On tindran les dades d'aquella paraula clau per a aquella oferta. Veieu, aquest seria un exemple de com és aquest arxiu de text, que té en un primer espai les dades de la licitació, amb l'òrgan de contractació, la denominació del contracte, el nom de l'empresa i el seu identificador, i després té un llistat amb les paraules clau per a cadascun dels sobres. I per això, o sigui, no poden finalitzar la presentació de l'oferta si no s'han descarregat aquest arxiu en algun dels ordinadors. Aleshores, en relació amb aquest arxiu, també quan intenten presentar la paraula clau i l'eina detecta que s'han equivocat, si s'equivoquen diverses vegades, ja la mateixa eina de sobre digital els avisa i els diu: mireu en el vostre ordinador perquè teniu guardat un arxiu amb aquestes paraules claus, busqueu-lo. O sigui, l'eina ja fa aquest missatge de dir: teniu aquest arxiu guardat, busqueu-lo perquè el trobareu. Vale? I si així tot l'empresa no el troba, però finalment després se n'adona que el pot recuperar o que l'ha trobat finalment, es podria, si s'equivoquen, o sigui, si s'equivoquen a l'introduir la paraula clau més de 10 vegades, l'eina es bloqueja. Però si després d'aquestes 10 vegades l'empresa ens avisa i ens diu: no, és que sí, realment ara sí que l'he trobat, ara estic segur i convençut de que l'he trobat i és la paraula clau la bona, sempre es podria demanar a través dels serveis tècnics, a través de l'AOC en el vostre cas, que hi hagi un desbloqueig i podrien tornar a introduir la paraula clau perquè es tornaria a posar el comptador d'errors a zero i tindrien 10 intents nous per introduir aquesta paraula clau. Vale? Quina importància té la qüestió de la paraula clau per vosaltres, o sigui, des del punt de vista de gestors de l'òrgan de contractació? Bé, una de les qüestions que voldríem recordar i fer èmfasi és el termini que han de tenir les empreses per poder presentar aquesta paraula clau, per poder-la enviar. I
d'una banda, el que ens agradaria és homogeneitzar aquest termini, no? Que tothom posi més o menys un termini similar i que sigui el més ampli possible per afavorir que les empreses ho puguin enviar. Aleshores, la proposta que es fa és que es pugui introduir aquesta paraula clau a partir de les 24 hores després de la finalització del termini de presentació d'ofertes fins que finalitzi l'acte d'obertura del primer sobre xifrat. I aquesta és la proposta que us fem, que feu constar en els plecs. De fet, en les guies de plecs que es preparen des de la Junta, es fa constar que diuen les empreses licitadores han d'introduir, en tot cas, la paraula clau abans de la finalització de l'acte d'obertura del primer sobre xifrat. D'acord? I un aclariment, i és que les 24 hores és que no es poden introduir les paraules claus abans de les 24 hores després de la finalització del termini de presentació d'ofertes, perquè l'eina no ho permet per si alguna de les empreses licitadores ha fet ús de la presentació en dues fases. D'acord? Una altra qüestió que us voldríem recordar és el funcionament de la petició de les paraules claus de forma automàtica. ¿Vale? L'eina demana les paraules claus de forma automàtica aproximadament cap a les 8 del matí després de finalitzar les 24 hores del termini de presentació d'ofertes. S'ha de tenir en compte que, clar, en funció de quan s'hagi establert aquesta finalització del termini de presentació d'ofertes, pot ser que l'eina ho demani a l'endemà o potser dos dies més enllà. M'explico. Per exemple, si hem posat que el termini finalitza un dilluns a les 12, les 24 hores després seria el dimarts a les 12, com que l'eina ho fa automàtic cap a les 8 del matí, enviaria el missatge de petició de les paraules claus el dimecres a les 8 del matí. D'acord? Aleshores, què passa? Sempre, si teniu més urgència o si ho voleu fer abans, sempre teniu la possibilitat de demanar-les vosaltres de forma manual amb el botó de demanar les paraules clau. O sigui, el botó aquest que està a l'espai d'obertura de sobres sempre està disponible i sempre el podeu utilitzar i podeu clicar. I també recordar-vos que aquest botó envia aquest recordatori o petició de les paraules claus només a les empreses que no l'hagin presentat encara. O sigui, si alguna empresa ja l'ha enviat, no li enviarà el correu o el missatge per recordar-li. I una bona pràctica que us recomanem o us comentem és que abans de fer l'obertura del sobre xifrat, comproveu realment que totes les empreses han enviat la paraula clau, o sigui, que estiguin totes les paraules clau rebudes. ¿Vale? I que si no és el cas, doncs sempre teniu la possibilitat de tornar a demanar les paraules claus amb el botonet de demanar les paraules clau. Vale. Una altra de les qüestions que pot crear controvèrsies o preguntes o dubtes és què passa si l'empresa licitadora diu que no ha rebut el correu en el qual es demana la introducció de la paraula clau. Vale? Us volem recordar que l'eina de sobre digital fa les comunicacions a les empreses licitadores mitjançant el correu electrònic. D'acord? I clar, la traçabilitat i la seguretat que dona el correu electrònic és limitada, perquè sempre podem garantir i justificar que el correu s'ha enviat, però no es pot garantir sempre que aquell correu s'ha rebut, perquè intervenen altres factors externs, perdoneu, i altres eines de les quals no podem auditar ni controlar i no sabem fins a quin punt aquell correu que des de la nostra eina s'ha enviat realment s'ha rebut per part de l'empresa licitadora. Aleshores, en aquests casos, el que els podeu indicar a les empreses licitadores és que en l'espai de preparació de l'oferta on van preparar i presentar la seva oferta, en aquell espai virtual, sempre tenen el botó per anar a enviar les paraules clau. Vale? I sempre poden accedir en aquest botó que els hi permet anar a l'espai on es presenten les paraules clau. En relació amb aquesta qüestió de
de la paraula clau i la introducció de les paraules claus per poder desxifrar els documents i accedir al contingut de l'oferta, hi ha moltes resolucions del Tribunal Català de Contractes. D'acord? I el que estableixen en aquestes resolucions, la 135 del 2020, la 341 del 2020 i la 3 del 2021, en general, el que ens diu el tribunal és que la responsabilitat és de les empreses licitadores i que les empreses licitadores han de ser diligents i estar pendents de l'obertura dels sobres per introduir les paraules claus. I que, com que també tenen la facilitat de poder introduir aquestes paraules claus a través de l'espai de preparació i presentació de l'oferta, tampoc no han d'estar esperant a rebre aquest correu, sinó que forma part també de la seva diligència estar pendents doncs, de que quan s'hagi de fer l'obertura, doncs, també doncs, d'enviar les paraules claus i estar atentes en aquest moment per poder enviar les paraules clau. La resolució 18 de l'any 2021 també fa un aclariment, un aclariment i una especificació que trobo que és també molt interessant i que diu què passa, no, quan una empresa no presenta la paraula clau per un sobre, però si per la resta, o sigui, què passa si no presenta la paraula clau per desxifrar el contingut d'aquell sobre, queda automàticament exclosa? Doncs en aquest cas el tribunal diu que no, que el que queda és que no s'ha pogut valorar el contingut d'aquell sobre perquè no s'ha pogut accedir a la documentació, però això no sempre o no en tots els casos comportarà l'exclusió d'aquella empresa licitadora. O sigui que s'hauria de valorar cas a cas el contingut de cada sobre i què comporta la no valoració d'aquell sobre en cada cas. I en aquesta tercera resolució també del Tribunal Català de Contractes, la 57 de l'any 2021, l'empresa licitadora alega que el contingut del fitxer que genera l'eina i que té guardat en el seu ordinador no és correcte i no es correspon amb la paraula clau que acaba de definir per xifrar la documentació a l'eina de sobre digital. I en aquest cas també el tribunal alega que la responsabilitat és de l'empresa, d'acord? I que perdoneu, i que aquests fitxers que genera l'eina per poder custodiar les paraules claus i guardar-les és una facilitat que se'ls dona, però que la responsabilitat continua sent de l'empresa de custodiar correctament i ser diligents amb la custòdia de la paraula clau per introduir-la. Vale. Un altre dels punts que ens agradaria comentar amb vosaltres avui és el cas de la incidència tècnica. O sigui, què passa quan hi ha una incidència tècnica que impedeix a les empreses licitadores doncs, presentar les seves ofertes mitjançant les eines de licitació electrònica. D'acord? Primer voldríem aclarir que en els casos en què es produeixi una incidència tècnica generalitzada, com us ha comentat abans el Josep, les eines de licitació electrònica tenen sondes que detecten els casos d'incidències generalitzades. I aleshores s'activa un protocol que el que es fa és avisar els òrgans de contractació que hi ha una incidència que afecta a les seves licitacions. Per tant, en el cas de que sigui una incidència tècnica generalitzada, tindreu un avís des de suport que us diu que aquesta incidència us afecta, d'acord? I també volem comentar aquí una qüestió que va comentar el Tribunal Català de Contractes també, que diu que en un cas d'una fallida tècnica que impossibiliti l'ús de l'eina de sobre digital al darrer dia de la presentació de proposicions, no cal esperar a que l'òrgan de contractació ampliï aquest termini, sinó que l'empresa licitadora hauria d'intentar presentar l'oferta quan pugui, en el primer moment que pugui, i després ja serà l'òrgan o la mesa de contractació qui decidirà en relació amb si aquella oferta s'ha d'entendre com admès o no en funció del temps en què s'ha presentat i el temps que s'ha produït la incidència que li impedia la seva presentació. Vale.
En aquí us voldríem comentar algunes resolucions de tribunals en relació amb matèria de contractació pública, no? Que també traslladen una mica la responsabilitat a les empreses licitadores, en el sentit de que no sempre són qüestions d'incidències tècniques o de problemes el que impedeixen la presentació de l'oferta en termini, sinó que en molts casos és com un desconeixement del funcionament de l'eina, no? O una mala planificació del temps que comporta preparar una oferta amb les eines de licitació electrònica. D'acord? En aquest sentit, doncs hi ha aquestes resolucions que insisteixen en aquest tema, amb aquesta qüestió. Seguint amb el tema de la incidència tècnica, què us voldríem comentar? Què passa quan una empresa licitadora us comenta o alega que no ha pogut presentar ofertes o que ha tingut problemes amb la presentació de l'oferta i en una situació que a vosaltres no us consta que hi hagi hagut cap problema o que hi havia cap incidència tècnica, no? O sigui, com podeu vosaltres comprovar què és el que li ha passat a aquella empresa licitadora en realitat? Aleshores, aquí us voldríem recordar que dins de l'espai d'obertura de sobres teniu aquesta pestanya que es diu documentació i en aquesta pestanya teniu els informes de traça, que els informes de traça són un recull de totes les accions que ha fet l'empresa per poder presentar aquella oferta. Tenim informes de traça diferenciats tant de les empreses que finalment han pogut presentar la seva oferta, no?, com de les empreses que finalment no han pogut presentar l'oferta. I aleshores aquí, amb aquests documents, podríeu analitzar i esbrinar què és el que li ha passat a cada empresa en aquella situació per també ser una mica autònoms i entendre en quina situació s'han trobat per no poder presentar la seva oferta en termini. Això és el que comentàvem de la qüestió de que s'ha de dedicar un temps a l'aprenentatge i s'ha de dedicar també un temps a la preparació de l'oferta, que no es pot esperar l'últim minut per adjuntar tota la documentació. Aquí diu, solo la recurrente es la responsable de no haber podido participar en la licitación, pues fue ella quien consumió prácticamente la totalidad del plazo, quedándose sin capacidad de respuesta ante cualquier incidente informático o de similar naturaleza que pudiera plantearse. Clar, aquí hem de tenir en compte que les eines de licitació electrònica faciliten molt la presentació de les ofertes perquè ja no cal desplaçar-se físicament, no?, per poder presentar la documentació amb suport paper i fer el registre d'entrada, però igualment sí que hi ha algunes qüestions que demanen el seu temps i que pot haver-hi algun problema que no té perquè sigui una incidència tècnica, sinó un problema de connectivitat o de connexió i que són com un marge de temps que les empreses haurien de tenir en compte per no apurar fins a l'últim moment per fer les seves presentacions de les ofertes. Vale. Un altre punt que us voldríem comentar avui és el tema de la finalització del termini de presentació d'ofertes i com establir aquesta finalització del termini. La recomanació que us voldríem fer és que intenteu fixar la finalització del termini de presentació d'ofertes dins de l'horari laboral, ¿vale? Perquè ja sabem que en l'últim moment és quan es presenten més dubtes i quan hi ha més activitat per part de les empreses licitadores i és molt interessant doncs, que en aquest últims minuts del termini de presentació d'ofertes, doncs pugui haver-hi tant per part de l'òrgan de contractació algú que pugui resoldre els dubtes que puguin tenir d'aquella licitació en concret, com per part del servei tècnic que pugui haver-hi algú que pugui resoldre els dubtes, les incidències o les qüestions que es puguin plantejar. Clar, si posem una finalització de termini a les 23:59 hores de la nit, doncs és molt més difícil poder donar aquest suport i aquest acompanyament
amb els últims moments de la presentació de l'oferta. També us voldríem fer un aclariment, no? Perquè hem tingut consultes i preguntes sobre quina és la data i hora que s'ha de considerar l'oferta presentada, i la data i hora que s'ha de considerar que és la de presentació de l'oferta és la que consta en el registre d'entrada del document del resum de l'oferta. D'acord? Perquè de vegades ens diuen és la data i hora de la signatura del document. No, és la que consta en el registre d'entrada del document de l'oferta que tenim integrat tant amb el servei de Cercat com el de MUCS, que són els de registre d'entrada de documents. Una altra qüestió que també pot generar dubtes i preguntes és com s'ha d'establir el termini de la finalització del termini de presentació de les ofertes. O sigui, s'ha d'establir, i així s'ha de fer constant els plecs per no generar confusions ni dubtes, s'ha d'establir en hores, minuts i segons. Tenint en compte que actualment a l'eina de plataforma només ens permet posar hores i minuts, d'acord? Això és una de les qüestions que també millorarem amb la nova plataforma, vale? Però sí que val la pena que encara que a l'eina de plataforma només posem hores i minuts, en els plecs sí que fem constar hores, minuts i segons, perquè si no tenim aquests 59 segons que ens fan dubtar de si l'oferta està dins de termini o no. Perquè una de les qüestions que ara us comentarem és que a partir del primer segon, no, l'eina de sobredigital considera que aquella oferta és extemporània i que està presentada fora de termini. Però les últimes resolucions dels tribunals diuen que això no és correcte i que s'haurien de considerar dins de termini totes les ofertes presentades durant aquest últim minut. Aleshores, és una qüestió a tenir en compte i que aquesta pregunta o dubte la resolem si en els plecs posem el termini amb hores, minuts i segons, perquè llavors ja estem marcant un segon concret per finalitzar el termini. En aquest sentit, és aquesta resolució del Tribunal Central de la 902 de l'any 2019 en què considera això, que s'ha de donar tot el minut sencer fins que es canvia la xifra del minut 00 fins al 0. Llavors, qualsevol oferta presentada en el 0035 o 45, doncs s'hauria de considerar dins de termini perquè no s'ha esgotat aquest minut 00. Vale. Una altra qüestió és com us ha avançat abans el Josep a la seva explicació, és que l'eina de sobredigital sí que permet presentar dues ofertes per part de la mateixa empresa licitadora o amb el mateix CIF, no? Aleshores, clar, es dona de vegades el cas de que una empresa vol o presenta dues ofertes amb la intenció de que l'oferta presentada amb posterioritat substitueixi la presentada anteriorment. En aquest sentit, recordar-vos que l'eina de sobredigital no permet suprimir o modificar les ofertes una vegada ja presentades. Sí que es pot modificar la documentació, canviar-la o substituir-la abans de l'enviament de l'oferta, però una vegada ja presentades, aquestes ofertes no es poden modificar de cap manera. Aleshores, el que si l'empresa veu que finalment el document canviat era erroni o l'ha de canviar o l'ha de modificar, el que hauria de fer en aquests casos és posar-se en contacte amb l'òrgan de contractació i avisar-lo d'aquesta situació i aleshores presentar aquesta segona oferta. Sempre això, no? Que ha d'avisar abans a l'òrgan de contractació especificant que és la segona oferta que es presenta en substitució de la primera. Aleshores, nosaltres també el que us recomaneu en aquests casos, si la mesa decideix acceptar aquesta modificació, el que s'ha de fer és la primera oferta rebutjar-la
perquè després a l'hora d'obrir, perdoneu, els documents dins de l'eina o d'analitzar el contingut, que no us confongueu una oferta amb l'altra. I aleshores la primera oferta es rebutja i s'obre només la segona oferta. I recordar-vos una vegada més que aquesta possibilitat no existeix amb l'oferta telemàtica, i això és un dels canvis que ja farem amb la nova eina. Sobre aquesta qüestió tenim moltes resolucions de tribunals de tot l'Estat i, bueno, que, a veure, hi ha alguna que considera que seria un cas que vulnera el principi de presentació única d'oferta, però la majoria, i sobretot les últimes, les darreres, estan tots d'acord en que s'ha d'admetre i s'ha de permetre aquesta modificació d'una oferta presentada, no? amb aquesta substitució de l'anterior per la que es presenta en posterioritat. Però les condicions que també estan d'acord tots els tribunals en posar és de dir que totes les ofertes s'han de presentar dins de termini, o sigui que la segona oferta també s'ha de presentar dins de termini i que s'ha de comunicar aquesta voluntat de substituir una oferta per l'altra a l'òrgan de contractació. O sigui que l'empresa licitadora ha de ser molt clara i comunicar de forma fefaent la seva voluntat de substituir una oferta per una altra. D'acord? Aleshores, en aquests casos, o sigui, si és dins de termini i amb aquesta comunicació, sí que es podria acceptar la substitució d'una oferta per una altra. I després també tenim aquesta resolució del Tribunal de Madrid, que aquí ja va una mica més enllà i diu que en el cas també de que una empresa licitadora presenti dues ofertes per error i que es veu clarament que és la mateixa oferta en els dos casos i que el que li ha passat és que ha donat dues vegades el botó d'enviar, doncs que això tampoc s'hauria de considerar que vulnera el principi de presentació única i que s'hauria d'entendre que és un error i no causaria l'exclusió de l'empresa en aquest cas. Una altra qüestió que genera dubtes i preguntes és el cas de la... Disculpa, Cecília, perdona. Sí. No, és que pel temps que estem, únicament dir-te que en 2-3 minuts hauries d'anar acabant. Vale. I recordar a tothom, en tot cas, perquè ara veig que ja hi ha gent que comença a sortir, que penjarem el document amb les respostes al portal de contractació pública. I també en el web de l'escola, on es penjarà la documentació i els vídeos, enllaçarem també aquest document. Val? Per tant, les respostes les donarem a través d'aquesta via. I ara ho aviso ja perquè veig que la gent va sortint i si poguessis acabar en uns 3 minutillos, Cecília. Gràcies. Ho intentaré anar el més ràpid possible. Perdoneu. Vale. Bé, l'altra qüestió que us voldríem comentar és la presentació en dues fases. O sigui, l'eina de sobre digital permet la presentació en dues fases tal com estableix la disposició addicional 16a de la llei de contractes del sector públic. Que en què consisteix? Que en una primera fase s'envien les empremtes electròniques dels fitxers i en una segona fase s'envien pròpiament els fitxers. Aleshores, dins de l'eina de sobre digital, l'únic que fan és que seleccionen tots els fitxers, generen el resum i el signen i després han de tornar a entrar a l'espai de preparació de l'oferta i clicar en el botó enviar de cadascun dels fitxers. D'acord? El que hem vist amb el temps que portem amb l'eina de sobre digital i amb l'experiència que tenim és que de vegades les empreses licitadores utilitzen aquesta possibilitat de presentació en dues fases per error i no se n'adonen de que realment no han enviat finalment els fitxers. Aleshores, el que hem fet és reforçar tots aquests missatges d'avisar-los que hauran de fer un segon enviament dels fitxers pròpiament dits, dels fitxers seleccionats dins de l'eina. I aquí, en aquestes diapositives, el que us mostrava era tots aquests missatges que dona l'eina, no? Tant en el justificant de l'oferta com en l'espai de preparació, i aquí inclús tenen el temps disponible
del que disposen per finalitzar la presentació dels fitxers pròpiament dits. I també indicar-vos com es veu això des de l'eina d'obertura de sobres, no? Que teniu aquest aclariment de presentació en dues fases. Aquí les resolucions del tribunal fan èmfasis en que en aquest cas la llei és prou clara i ja ho diu la disposició addicional setzena, que diu que si no s'efectua aquesta segona remissió en el termini indicat s'ha de considerar l'oferta retirada i, per tant, com que ja ho especifica la llei, no hi ha molt marge de decisió i si no fan aquest segon enviament s'ha de considerar que l'oferta s'ha retirat. La validació de signatura en relació amb les novetats que hem introduït i els canvis que s'han introduït en l'eina de sobre digital, una és la possibilitat de presentar les ofertes sense signar o amb una signatura que no s'ha pogut validar correctament. L'eina avisa en el moment de presentar l'oferta de que aquella oferta no té signatura i si volen tirar enrere i signar el resum, però no impedeix la presentació. O sigui, són avisos, però no impedeixen continuar amb la presentació de l'oferta. D'acord? Tant en el cas d'un document sense signar, com seria aquest cas, com en aquest cas que seria d'un document que la signatura no s'ha pogut validar correctament. En aquest cas, recomana esperar uns minuts per tornar-ho a intentar o continuar i tirar endavant amb la presentació amb una signatura no validada. I després també, tant a l'espai de preparació de l'oferta com en el justificant de l'oferta, els hi apareixen missatges indicant aquesta situació de que no s'ha pogut validar o falta la signatura. Com veieu això des de l'espai d'obertura de sobres? Doncs us apareixen també missatges indicant que el resum conté alguna signatura que no s'ha pogut validar o que el resum no conté cap signatura electrònica. Què és el que s'hauria de fer en aquests casos? En aquests casos, el que hauríeu de fer és obrir un requeriment del tipus esmena de signatura. Aleshores, quan feu aquest tipus de requeriment, en concret el d'esmena de signatura, quan l'empresa licitadora rep aquest requeriment, accedint un altre cop a l'espai de preparació de l'oferta, tenen aquest botó que els permet descarregar un altre cop el resum original, és a dir, sense signatura, i el poden tornar a signar aquesta vegada amb un certificat vàlid i tornar a enviar el resum signat correctament. I vosaltres, com a òrgan, rebríeu aquest segon document en el qual ja l'eina ja us diu en aquesta primera part superior les dades de la licitació i de l'empresa i que valida també que és el darrer resum generat per l'eina, o sigui que és un resum vàlid, i a la part de sota us posa les dades dels signants i també us indica si és una signatura vàlida o no. Un cas específic relacionat amb la validació de signatures que us voldríem comentar és el cas de les empreses no comunitàries. O sigui, les signatures de les empreses de fora de la Unió Europea no es poden validar. I bueno, en el document de preguntes freqüents dels manuals d'ajuda de l'eina de sobre digital teniu un informe del Consorci EOC sobre els criteris que s'han de tenir en compte per validar aquestes signatures. I en última instància, si no es pogués fer o si aquesta comprovació fos tècnicament molt complicada, el que sí que es pot fer sempre és demanar una signatura manuscrita per aquests casos de certificats que no es poden validar perquè no són de la Unió Europea, són extracomunitaris. En relació amb altres qüestions d'interès que també us voldríem comentar, encara que sigui ràpidament, la qüestió del doble xifrat. O sigui, l'eina de sobre digital xifra la documentació amb la paraula clau que defineixen les empreses licitadores. Però en alguns casos s'ha trobat que algunes empreses havien xifrat prèviament i fora de l'eina la seva documentació i malgrat el desxifrat amb la paraula clau, aquesta documentació encara estava
xifrada i no era accessible. Per a aquests casos, us recomanem, i hem introduït a les guies de la redacció de plecs, la recomanació de no xifrar la documentació o els fitxers que composen l'oferta fora de l'eina de sobre digital. Després hi ha casos d'incongruència. D'una banda, una incongruència entre el que ha fet constar l'empresa en el formulari d'inscripció i el que consta en el DEUC. I en aquest cas preval la informació que consta en el DEUC. I en aquest altre cas seria una incongruència entre el que es fa constar en el portal de contractació electrònica de l'Ajuntament o el que es fa constar a la plataforma. I en aquest cas preval el que consta a la plataforma, que és el mitjà on està allotjat el perfil de contractant als efectes de la publicitat perceptiva que imposa la llei de contractes del sector públic. I després també una altra qüestió que també us voldríem recordar és la importància de realitzar les notificacions amb mitjans electrònics, o sigui, però fer notificacions, no refiar-nos de l'enviament de correus ni dels correus automàtics que envia l'eina i que aquestes notificacions també han de ser completes. I per últim, us volem recordar ràpidament les eines que teniu a la vostra disposició en l'espai d'obertura de l'eina de sobre digital. Ja us hem comentat els informes de traça, però també en aquesta pestanya de documentació teniu els resums i justificants que podeu consultar una vegada ja heu realitzat l'obertura del SobreA. Podreu veure aquí els resums i justificants de les empreses que han presentat oferta. I després també us voldríem fer un recordatori de les eines que teniu a la pestanya d'eines, que és l'eina per poder desxifrar algun document que no s'hagi desxifrat automàticament, l'eina per obtenir les empremtes electròniques de qualsevol documentació que adjunteu i després poder comprovar els hashos, i també l'eina de comprovació de les signatures que us indica si aquella signatura és vàlida o no. I recordar-vos que les signatures són les signatures avançades basades en un certificat reconegut o admès pel Consorci. Per finalitzar, recordar-vos el canal de suport, que és el canal del portal de l'AOC, el portal de suport de l'AOC, i també, com us ha comentat la Gemma a l'inici de tot, que en el cas que us presentin un recurs que es basa en el mal funcionament o incidències amb les eines de contractació electrònica, heu de demanar un informe tècnic per enviar-lo al tribunal, i aquest informe tècnic ens l'heu de demanar a la Junta Consultiva, i aquí teniu enllaçat el comunicat que explica aquesta qüestió. Ja estic. Moltes gràcies.